Hola de nou. Es nota que heu pres cafè, ja teniu una cara una miqueta més espavilada. Aviam, crec que no tenim encara els traductors. Estan els traductors? No. Vale, esperem. Doncs, bon dia de nou. Ara hem viscut un moment, no?, d'aquells, no teníem els traductors i no podíem continuar, o sigui, són indispensables. Moltes gràcies per la vostra feina, gràcies per permetre'ns de comunicar-nos. Aviam, ara iniciem la sessió d'aquesta part del matí amb una taula rodona. La taula rodona, bueno, us diria que hem fet una conferència amb la que hem tingut molta cura de tots els detalls de sostenibilitat, el menjar, amb el tipus d'empreses, amb el tema de la petjada de carboni, etc. Però amb els títols de la conferència, aquí bueno, el tema sostenible se'ns va escapar una mica. Quan acabes de dir el títol, necessites com tornar a prendre aire. Aviam, la taula rodona d'ara és ciutats turístiques resilients i el compromís amb el clima en el marc de la sostenibilitat. Vale. Aquí, en aquesta taula, parlarem de la nova agenda urbana, d'augmentar la capacitat de resposta davant els reptes nous i emergents, parlarem del paper que pot fer el turisme urbà amb el tema de posar en pràctica els acords de París, etc. Per moderar-la, tenim el Xavier Sunyol. A mi em fa molta il·lusió presentar el Xavier Sunyol. El Xavi és com... Sí, Sunyol. El Xavi és el Sunyol. A la direcció de turisme de l'Ajuntament de Barcelona és una peça clau. Sense ell no s'entén la direcció. La veritat és aquella persona a la que tots reclamem, quan necessitem ajuda. Xavi, què fem amb això? També us he de dir que és molt bo tirant les pilotes un altre cop al teu camp, eh? Vull dir, és allò de... Això fes i, bueno... Però el Xavi és el responsable de projectes de sostenibilitat turística de l'Ajuntament de Barcelona i moderarà aquesta taula amb la que tenim un seguit de ponents la mar d'interessants. Moltes gràcies a tots, Xavi. Endavant. Molt bé. Bon dia. Jo em havia compromès a tenir un paper molt poc protagonista en aquesta taula, molt de moderació, però la Rosa m'ho posa difícil. El títol d'aquesta primera taula... pot ser complexa, però és evident que cal començar una conferència de turisme sostenible amb un element tan important com és el canvi climàtic i la resiliència. D'alguna manera, això respon a que la nova agenda urbana, la declaració de Quito sobre ciutats i assentaments humans sostenibles per a tots i totes, un dels elements claus va ser fer una aposta perquè hi hagi un desenvolupament urbà resilient i sostenible ambientalment. I alhora, en el conjunt d'objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides, només recordar que el número 13, i espero que aquest número no sigui una mala estrogança, el que diu és que cal adoptar mesures urgents, reafirmo, per combatre el canvi climàtic i els seus efectes. I per això comptem amb una taula extraordinària i, a més, heterogènia, perquè està composada per representants de l'administració, i aquí deixeu-me excusar que la Janet no ens pot acompanyar, la Janet Sanz, la tinenta d'alcalde de l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona, per un tema de salut, i la substitueix l'Agustí Colom. Gràcies per haver entomat aquest repte, que és el regidor d'Empresa i Turisme. Com us deia, és una taula on hi ha tant persones compromeses i vinculades al teixit associatiu, com representants del que diríem la universitat i l'acadèmia, representants de l'administració i representants d'organitzacions internacionals. És obvi la importància del canvi climàtic. De fet, els seus efectes
i els impactes ambientals que genera l'activitat turística estan en un lloc central de les actuals agendes de les institucions turístiques internacionals, ja sigui l'Organització Mundial del Turisme, ens ho deia aquest matí el seu secretari general, el Trev Rifai, el Consell Mundial del Turisme, l'European Travel Commission, etc. De fet, tots ells en els seus programes han incorporat mesures de reducció dels impactes sobre el medi ambient, fan recomanacions sobre el turisme, els viatges, orientacions bàsiques sobre la sostenibilitat, però malgrat tot ens enfrontem amb un gran repte i hi ha una mica la impressió que les actuacions no són prou potents ni prou... encara són molt incipients. I aquest, d'alguna manera, és un dels elements que en aquesta taula podrem debatre. I per començar, us faig quatre trets biogràfics de cada component a mesura que els vagi presentant i els hi demanaré una intervenció de 5 minuts. Intentaré ser... Tinc aquí el telèfon amb el cronòmetre, ho dic perquè m'amenaço, perquè així podem fer-ho un diàleg més àgil i sobretot que hi hagi un temps per preguntes per part del públic. En primer lloc, per començar, el Jeremy Foss, ell és president d'Econion, que es defineix com, d'alguna manera, si m'ho permets, com activista de la sostenibilitat. És president i cofundador d'aquesta ONG que té com a objectiu afavorir la societat turística des del punt de vista de la difusió, etcètera. Entre diversos estudis, té estudis d'enginyeria, ha estudiat en diversos llocs del món, Lió, Berlín, Barcelona, París, Fudan a la Xina, col·labora també puntualment a Mesade, per tant, és una persona amb una llarga trajectòria i coneixement. I jo et demanaria, amb els teus coneixements i la teva experiència, allò de... estem parlant de turisme urbà, estem parlant de turisme, quins serien per tu els efectes que d'alguna manera té el canvi climàtic en el turisme i viceversa, allò, quins efectes són el que el turisme provoca en el canvi climàtic? Allò, si ens pots fer una primera intervenció, 5 minutets. Gràcies. Sí, hola, bon dia a tothom. Gràcies a Xavi i a tot l'equip de l'Ajuntament de Barcelona per l'invitació i l'organització d'aquesta conferència. Nosaltres sabem des d'Econion, fem també conferències com aquesta, sabem la complexitat, no?, de la logística, però també de conduir els debats i de generar contingut de qualitat amb els ponents i els participants, no? I jo crec que anem en el bon camí i esperem que puguem contribuir ara mateix amb aquesta reflexió enfocat al canvi climàtic. Nosaltres des d'Econion, i ara explicaré en una mica el que fem, treballem els temes de la sostenibilitat ambiental des de sectors econòmics concrets i un d'ells és el sector turístic. I ara faré la meva intervenció en castellà. Serà una mica més àgil per a tothom, jo crec. Primero, explicando quién somos Econion, aquí tenemos algunas personas que seguramente habéis podido participar en los eventos o los estudios o las actividades que hacemos. Nos definimos como un centro de reflexión y de acción ciudadano. Somos socios individuales, personas comprometidas, activistas ambientales comprometidas con la sostenibilidad ambiental y también queremos generar esta transición no solamente a nivel local, trabajamos mucho obviamente en Barcelona, en Cataluña, en España a nivel europeo, pero también en el marco mediterráneo. Pensamos que de hecho Barcelona es un hub a nivel regional y que tiene que tener una influencia positiva sobre lo que está pasando en el Mediterráneo y sabemos que los retos son claves, ¿no? Y quizás el sector turístico, el tema del turismo puede ser un eje positivo para intentar impulsar una estabilidad, una prosperidad compartida no solamente en las riberas, ¿no?, norte, más desarrolladas del Mediterráneo, pero también en su lado sur, que depende muchísimo del turismo para vivir o para sobrevivir. Y creemos que actos como el de hoy pueden ayudar a difundir conocimientos, a impulsar este liderazgo que necesitamos de algunas entidades, como puede ser el Ayuntamiento de Barcelona, en coalición con otros actores de la sociedad civil privada, pública, y que puede también liderar estas acciones hacia el marco mediterráneo y quizás más allá de esto, ¿no?, en todos los espacios urbanos que tienen una dependencia y una relación bastante fuerte con el tema del turismo.
Entonces trabajamos temáticas más generalistas, temas de movilidad, temas de economía verde, economía azul, ¿no? Pero obviamente el turismo lo llevamos desarrollando desde hace unos cuantos años, con varios proyectos. A nivel más estratégico, más genérico, impulsamos junto con una agencia de Naciones Unidas, ¿no? de Medio Ambiente, el EPNUE, UNEP en inglés, en su sede mediterránea, impulsamos un estudio para implementar un marco estratégico de sostenibilidad del sector turístico en el Mediterráneo, con la complejidad de las diferencias entre el norte y el sur. Y a nivel más local, este mismo mes tenemos un festival que se llama el Festival Vilamón, y aquí tenemos a Alejandro, pues levántate para que la gente te vea, que lo organiza, ¿no? En lo cual, durante cada día o cada dos días, tenemos debates, sesiones de reflexión, encuentros descentralizados en todo Barcelona, ¿no? No solamente el centro de Barcelona, pero también los barrios, ¿no? Desde el Besós hasta Sants, Montjuïc o Raval, sobre los distintos impactos del turismo sobre género, movilidad, vivienda, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, yo creo que esto es complementa también lo que podemos hacer hoy, quizás más institucional, más académico, con también reflexión con las personas que viven, ¿no? El impacto positivo y negativo del turismo en su día a día. Entonces, esto es el programa, el Festival Vilamón, lo puedes buscar en internet, y tenemos hasta final del mes de mayo para que puedas participar en comité más pequeño en estas reflexiones, ¿no? Ahora me voy a centrar en la pregunta, ¿no? El cambio climático, cómo afecta el cambio climático al turismo, ¿no? Y cómo el turismo afecta al cambio climático, ¿eh? Yo creo que no se puede obviar esta interdependencia en los dos sentidos, ¿no? Primero, ¿cómo el turismo impacta el cambio climático? Y aquí yo creo que hay que ser también muy sincero y muy directo. Es decir, obviamente, según los destinos, el impacto puede ser distinto, pero el 90% de las emisiones de carbono sabemos que vienen básicamente de transporte aéreo, ¿no? De los aviones que alimentan, pues, este flujo, ¿no? De visitantes en las comunidades del Mediterráneo, ¿no? Y aquí en Barcelona, pues, también es el caso, ¿no? Entonces, yo creo que el tema de la movilidad y cómo podemos manejar para que los visitantes, los turistas, tengan la capacidad, el incentivo de utilizar otros medios que no sean el avión es clave. Yo creo que siempre doy el ejemplo, yo soy de París y suelo viajar muchísimo a París, hago Barcelona-París, y básicamente me cuesta dos veces más caro coger el tren que coger el avión. Si no cambiamos esas reglas del juego, lo tenemos muy complicado, porque obviamente el tren es competitivo a nivel de tiempo, es competitivo a nivel de calidad de movilidad, pero a nivel de precio hay un desajuste brutal, que tiene razones múltiples, pero que tenemos que actuar. Yo creo que esto es una necesidad que tenemos que trabajar la sociedad civil. Nosotros lo estamos haciendo a través de distintas ONGs a nivel europeo, porque creemos que es un tema fiscal, es un tema de reglas económicas, pero también yo creo que los destinos tienen que apostar promocionando los medios de transporte que sean sostenibles, sobre todo a nivel europeo, que tenemos la capacidad de viajar con muchísimo menos impacto ambiental. El segundo tema que genera emisiones de CO2, cambio climático en las ciudades, obviamente es el consumo, ¿no? El consumo de productos y servicios en el destino. Y aquí las acciones que puede hacer un ayuntamiento, pero también los actores privados y públicos, es clave, ¿no? Para tener, pues, alimentación de cercanía, ¿no? de kilómetro cero, también de todo el tema de Slow Food, que se está desarrollando bastante en Barcelona, yo creo que también puede alimentar reflexiones en otros destinos, ¿no? Y Jeremy, quizás el tercer eje, y ya hemos pasado ya el minuto, los cinco minutos, quizás el tercer eje es también, obviamente, el tipo de alojamiento, el tipo de viviendas, ¿no? Y sabemos que hay hoteles que tienen implementadas medidas de reducción de emisiones y otros que no. Y yo creo que aquí hay que hacer un esfuerzo tremendo para exigir, incentivar un uso muchísimo más sostenible de la energía, y también, ¿no? Ofrecer la capacidad que estos agentes económicos puedan utilizar energías renovables.
quedaré para la segunda parte pues el otro tema, ¿no? Cómo el cambio climático impacta el turismo, porque yo creo que también esto es algo que tenemos que trabajar los destinos desde una reflexión técnica, pero también política, para implementar medidas lo antes posible. Gracias. Gracias. A continuación, Chiara Ronchini, que ejerce un doble rol, porque será también la relatora de esta mesa. Entre otros estudios, es arquitecta, es project manager en temas de patrimonio y actualmente dirige un interesantísimo proyecto sobre el pasado de las ciudades en Escocia, vinculado a la Universidad de Edimburgo. Si puedes, ella intervendrá en inglés y, por tanto, nos gustaría, desde tu experiencia y a partir de tu proyecto, qué reflexiones puedes aportar al tema de la mesa. Well, thank you very much for the introduction and thank you very much for inviting me here. I hope you can hear me okay. Thank you very much for inviting me here on this wonderful occasion and I'm really glad I could contribute to this debate, looking at my experience, which is mainly focusing on heritage and cities with historical value and how tourism and climate change can actually impact on the cities. So I'm here representing my organization, as Xavier said, which is Historic Environment Scotland, which is the national agency dealing with heritage and sustainable management of heritage in Scotland, and also representing the ICOMOS International Scientific Committee on Energy Efficiency and Sustainability. Well, your question is really important because, of course, and very tricky to actually to address in only 5 minutes. So I'm just going to give you my perspective on this topic. I think the best way in order to address sustainable development in tourism and looking at Objective 13 particularly is to focus on a solid governance structure. So once we have a solid governance structure in place, and this has been said by so many speakers already today, and Erica as well mentioned this today, one of the main key points, solid governance structure in place is essential to mainstream climate action and climate policy in the sustainable management of cities in order to tackle sustainable tourism as well as other areas of work. It is essential that a shared vision and shared values are agreed upon by all the stakeholders, all the main cities, players, public, private, residents alike, professionals, anybody's got an interest and lives and work in city. This is essential so that we can establish and identify targets and the actual actions in order to achieve these achievable targets. But thanks to this common ground that's been established with this vision and shared targets, the only way that we can create common ground and create political agreement and create critical mass in order to translate these actions and this agreement onto actual real projects on the ground. And this has very much been the case of Edinburgh as one of the cities I would like to offer to you as an example, where there is a very, well, governance is, really plays a key role in the management of the city, and we've been able to mainstream energy efficiency, climate action within the management system of the city. This is probably a topic that is going to be discussed quite thoroughly in this afternoon's session on heritage and tourism, but I would like to just mention that if a city like Edinburgh, which is a UNESCO World Heritage Site, has been able to mainstream climate change and sustainable tourism within the management system of the city, then it's possible for all cities to actually do that, because of course historic cities do face many challenges and additional challenges in terms of protection of authenticity and integrity, and what in jargon is called the outstanding universal value of the city, the uniqueness of the city, what makes cities special and what made them to be inscribed to the World Heritage List. The only way Edinburgh has been doing that is by including
all the main voices, all the main, the key stakeholders in the participatory process to draft a management plan for the city. The key stakeholders are, of course, the City of Edinburgh Council, which is the local authority, Edinburgh World Heritage, which is an NGO, an independent charity working on the ground, delivering actual projects, but getting directives from my current organisation, which is Historic Environment Scotland, which is the national agency. So these three main stakeholders work on a plan, incorporating everybody's views into the process. So it's not an easy process, not at all, because as you were saying, there are so many views that might not be, a bit suspicious, maybe not very much in line with everybody's or the common thought, but that's so essential to have these people on board so that we can create common ground and create common action. So through these participatory processes, through a consultation process, a management plan is drafted and key actions are agreed and an ethos is embedded in all the organisations so that actually action can be delivered on the ground in real projects, or about all the things that you mentioned earlier as well, about buildings and how to retrofit energy efficiency into existing buildings, how to deal with renewable energy as well, looking at infrastructure, looking at low emission LED lighting, ICT, looking at mobility and much greener infrastructure, and wastewater and sanitation, all these topics. But it is essential that a strategy is agreed for climate action and reduction of carbon emissions by all the stakeholders. Thank you very much. Ara és el turno de Esteban León. Esteban León és assessor tècnic principal del programa de resiliència d'Un Hàbitat. Aquest matí a la inauguració hem comptat amb el vídeo de salutació del seu director general des de Nairobi. I de fet treballa en aquesta organització internacional des del 2002. No em resisteixo a llegir-vos alguns dels llocs on ha col·laborat en projectes de resiliència: Argentina, Bolívia, Angola, Mozambique, Zimbabue, Kenya, Pakistan, Líban, Nicaragua, Perú, Colòmbia, Geòrgia, Gaza, Haití, El Salvador, Fiji, Samoa, Líban, Síria, Filipines, Equador, Somàlia, Myanmar, Bangladesh, i suposo que no està massa actualitzat. Per tant, comptem amb un expert d'una gran volada que d'alguna manera ens aportarà des de la perspectiva de la seva expertesa en resiliència com es relaciona turisme urbà i resiliència. Gràcies. Gràcies. Ja hizo la presentación, así que no necesito presentarme yo. Pero lo que sí puedo es presentar a mi organización. No sé cuánta gente sabe qué es ONU Habitat aquí, pero dentro del sistema de Naciones Unidas tenemos muchas agencias especializadas en distintos temas. Y ONU Habitat está especializada en lo que son asentamientos humanos, ciudades. Hemos visto en la sesión anterior que Jean-Claude, mi director, era también el director ejecutivo de lo que fue la Habitat 3, que se hizo el lanzamiento de la nueva agenda urbana, que es un acuerdo bastante masivo. Yo pertenezco al programa de resiliencia de ciudades resilientes, perfiles de ciudades resilientes, que tenemos sede aquí en Barcelona. Agradecemos mucho a la ciudad de Barcelona y al Ayuntamiento de Barcelona por el apoyo que nos han dado. La idea de este programa es hacer un diagnóstico de resiliencia en ciudades, es decir, poder entrar dentro del sistema de la ciudad y poder identificar cuáles son los potenciales problemas, cuáles son las fortalezas y cuáles son las debilidades del sistema urbano. En la introducción Javier mencionó un montón de países y tengo que dar un poco de marco a eso, entonces. La agencia empezó a trabajar mucho en lo que es la reducción de riesgos hasta cierta época, pero el 2004 nos cayó el tsunami. Y cuando nos cayó el tsunami fue una respuesta masiva y tuvimos una respuesta también masiva del sistema internacional para apoyar a los países del tsunami. Y desde ese momento hemos entrado en un giro en el cual estamos trabajando en desastres naturales, conflictos y tratando de apoyar a las ciudades y a los países en sus respuestas.
El tema es que llega un momento en el cual te das cuenta que vas corriendo detrás de la emergencia y no te anticipas. Y el programa que hemos establecido justamente aquí en Barcelona tiene la idea, el objetivo de anticiparnos, de poder estudiar el sistema, la ciudad como un sistema, y poder tratar de identificar cuáles son los problemas para poder avanzar en eso y prevenir. Es bastante lógico, digamos, no es una ciencia. Lo que hacemos es identificar mediante indicadores cuáles son los potenciales problemas y cuáles son las fortalezas. Tenemos una serie de indicadores en los cuales los poblamos y sacamos un diagnóstico, y en base a ese diagnóstico hacemos recomendaciones de acción que van en línea de los cuatro principales acuerdos globales. El Acuerdo de París, el Acuerdo de Sendai sobre reducción de riesgos, ¿cómo se llama? SDGs, los Objetivos de Desarrollo Sostenible, especialmente el 11, que va específicamente hacia convertir a las ciudades en seguras y resilientes, y la nueva agenda urbana. Entonces, dentro del sistema tenemos la ventaja y de poder trabajar mediante este diagnóstico y alinear nuestras recomendaciones en base a estos cuatro acuerdos marco, que son cuatro acuerdos que son importantísimos, ya que han sido acordados por todos los países y ciudades del mundo. Y eso me lleva al siguiente tema, que es cómo relacionamos resiliencia y el tema del cual estoy hablando. Les comenté que tuvimos una de las mayores respuestas en el tsunami, y la realidad está en que gran parte de las pérdidas han sido justamente afectaciones en el sector turístico. Y muchas de las pérdidas humanas han sido también mucho turismo que estaba en las playas. Eso nos lleva a que, bueno, no solo tiene que ser el turismo sostenible, pero también es sostenible y responsable. O sea, y espacio responsable. Y la idea de que sea un turismo responsable es que pongamos ciertas medidas a lo que queremos hacer dentro del turismo también, y tengamos ciertas regulaciones. Me gustó mucho la presentación de Erika, porque tomó temas muy importantes, como es el turismo no es todo una belleza. El turismo tiene responsabilidades, tiene también ciertas condiciones que se tienen que dar. Una de ellas es justamente asegurarse de que los turistas tengan conocimiento, es decir, posiblemente sea la más obvia, pero que tengan conocimiento de cuáles son los sistemas de evacuación, de que en caso de algún problema como un tsunami o como un terremoto, que sepan cómo actuar, pero también que los sistemas estén capacitados para dar esa respuesta, es decir, que haya suficiente capacidad en los hospitales para recibir un contingente de gente potencial que podría ocurrir. No les estoy pintando una pintura muy linda, pero la verdad es que si no nos preparamos para eso, las consecuencias pueden ser graves. Y el otro tema que habló Erika también, que me gustó mucho, es la parte económica del turismo. Es decir, hemos estado en muchos lugares en los cuales el turismo ha tomado tanto y tanto y ha desplazado a los pueblos originarios. Lo cual mientras que sea un buen incentivo económico, al mismo tiempo deteriora la parte, digamos, de la población. Hemos estado, no voy a dar nombres ni de ciudades ni de países, pero he estado en lugares en los cuales hay pueblos que, claro, durante el verano crecen grandemente, pero después, cuando ves que es el invierno, el centro de la ciudad, que es un centro histórico, que es precioso, está vacío y no hay luces. ¿Y por qué? Porque la mayoría de la gente ha comprado departamentos en las partes más caras, pero solo los utilizan para el verano. Es decir, ese tipo de cosas tienen que ser consideradas, y por eso digo que tiene que no solo ser sostenible, pero también tiene que ser responsable. Creo que ya pasé mis 5 minutos, ¿no? Gracias. No, impecable. Muchas gracias. Una moderació així és perfecta. A continuació, ens acompanya Marc Castells. Marc Castells és vicepresident segon de la Diputació de Barcelona i és president de l'àrea de desenvolupament econòmic i local, alcalde d'Igualada des del 2011, i en aquesta àrea del desenvolupament econòmic i local té una gran expertesa, perquè més de 12 anys treballant en el Consell Comarcal de l'Anoia, si no vaig errat. A la inauguració, la presidenta de la Diputació, Mercè Conesa, ja feia esment
del territori divers, ampli, dels 311 municipis que composen el territori de la demarcació de Barcelona. Davant d'aquesta complexitat, que més de 100 quilòmetres de costa i de platja i els Pirineus, no? La reflexió que esteu fent des de la Diputació ens aporta elements en aquest taula de debat? Bé, primer de tot, moltes gràcies, Xavier, moltes gràcies per convidar-me a contextualitzar el fet de que realment som un territori molt divers i, sobretot, el fet de que hem de mirar també la trajectòria històrica del nostre país. A Catalunya, fixeu-vos, fa 100 anys, a Catalunya la població estava distribuïda per tot el territori i actualment el 80% de la població del nostre país, dels 7 milions i mig d'habitants, el 80% estan concentrats a la línia de la costa. Per tant, això abans de que vingués el turisme ja tenim un problema de concentracions i, per tant, de desequilibris. Quina és la funció de la Diputació de Barcelona? Doncs molt senzill. Nosaltres, lògicament, són 311 municipis, un dels quals és Barcelona, que Barcelona és tan potent, és tan gran i té una potència internacional tan gran que nosaltres hem de compensar aquest equilibri. Per tant, hem de mirar de col·laborar, ho estem fent de manera molt intensa, i aprofito per agrair amb l'Agustí Colom doncs la facilitat de treball interadministratiu que tenim per mirar d'estirar això. I deixeu-vos explicar una petita anècdota que em va passar la setmana passada. Fixeu-vos, la ciutat d'Igualada, jo soc alcalde d'Igualada, Igualada està entre Lleida i Barcelona, era un camí de pas de tota la vida. Fa 400 anys, un senyor feudal japonès va enviar una expedició, com que es va convertir al cristianisme, a saludar el papa de Roma, i aquesta expedició fa 400 anys va passar per Igualada. Les cares d'aquests samurais que van passar per Barcelona també, no? Van marxar en vaixell cap a Roma, van passar abans per Montserrat. Nosaltres sabem que van venir a Igualada perquè el llibre de Montserrat consta que venint d'Igualada, una expedició, Keicho, el senyor Hasekura Tsunenaga, samurai, va passar per la ciutat. Imagineu-vos els ulls dels ciutadans d'Igualada quan van veure això fa 400 anys, no? Bé, doncs ara fa una setmana hi havia 40 turistes sud-coreans al centre d'Igualada i les cares de la gent eren les mateixes. Per tant, que sapigueu que la Diputació de Barcelona té l'obligació també, de part de treballar doncs pel progrés dels ajuntaments i dels municipis, d'intentar doncs que siguem capaços, amb diferents iniciatives, treballar doncs perquè el turisme pugui integrar-se de manera sostenible i sostinguda per tot el territori. Per tant, com has dit molt bé, tenim 100 quilòmetres de litoral, però arribem fins als Pirineus, a la porta dels Pirineus. Fixeu-vos, un dels projectes més icònics, més emblemàtics, és aquest de la Via Blava. Fixeu-vos la importància que té, inclús no tan sols pel turisme que pugui venir de fora, sobretot pel turisme local, el fet de que puguem crear aquests 300 quilòmetres que es puguin fer a peu, a cavall o en bicicleta, des del delta del Llobregat fins al naixement del riu Llobregat, però també tot el riu Anoia i també tot el riu Cardener, perquè hem tingut també un èxit com a país, ja que hem inaugurat la depuradora número 500, el riu Anoia, que és un riu, era un riu molt contaminat, un riu on totes les indústries del paper, però les indústries de la curtició de la pell hi abocaven de manera indiscriminada doncs tots els seus residus, després d'una feina molt intensa, per primera vegada des de fa 100 anys, l'any passat s'hi va descobrir una llúdriga. Per tant, estem recuperant aquest patrimoni i el que volem és, amb aquest projecte de la Via Blava, i us poso un exemple perquè penso que serà molt entenedor, és que una persona de Barcelona pugui passar el dia perfecte de manera sostinguda i sostenible, que és agafar el tren, anar-se'n als ferrocarrils a Manresa, baixar amb la seva família, l'estació està a costat del riu i de la Via Blava, baixar caminant una hora i mitja, arribar al Mont Sant Benet, que és un edifici meravellós, propietat havia estat de Ramon Casas, que està restaurat, on hi ha la Fundació Alícia, on hi ha restaurants, on s'hi fa cursos de cuina, fer un curs de cuina, quedar-se a dinar, passejar per un entorn preciós, i després d'haver dinat, baixar pel mateix riu, caminant, amb una hora i mitja, plantar-se a l'estació de tren i tornar a Barcelona. Això és el dia perfecte per una família, jo penso que en el futur. I, per tant, aquí és on la Diputació, i poso aquesta anècdota quan tenim un munt de projectes, que si de cas més endavant explicarem, molt important treballar en tema de parcs naturals, ho estem fent de manera molt intensa, molt important també treballar la xarxa de productes de quilòmetre zero, de terra i de mar. Per tant, importantíssim treballar en aquesta línia, que després, si voleu, explicarem. I, per tant, aquesta és una manera de fixar gent al territori, de mirar, d'estirar, d'ajudar a Barcelona a digerir doncs, aquesta situació que és complexa, que és un repte que tots tenim molt clar. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. I per acabar aquesta primera ronda, l'Agustí Colom és el regidor d'Empresa i Turisme a l'Ajuntament de Barcelona i alhora és regidor del districte de les Corts, és professor de teoria econòmica a la Universitat de Barcelona i la intervenció que s'esmentava de l'Erika Arms, de fet, ha estat molt generosa amb la ciutat de Barcelona i un dels qualificatius que ens deia és que de la seva visita al 2011 en el primer pla estratègic i fins ara com havia notat l'adaptació de la política turística a la ciutat. Avui que estem parlant d'adaptació al canvi climàtic ens dona un bon peu per veure quina és la visió que des de l'Ajuntament es fa d'aquest tema. Gràcies, Xavier. En primer lloc, volia disculpar, ja ho ha dit el Xavier, però la no assistència de la tinent d'alcalde, la Janet Sanz, per un problema lleu, però en disposició, i en tot cas, doncs, intentaré fer-lo el millor possible. Nosaltres, quan vam entrar amb el govern i vam veure, érem conscients, perquè ja és un debat que es portava a la ciutat de Barcelona, de que Barcelona s'havia, fruit segurament del seu èxit d'atracció turística, havia entrat en una dimensió com les altres grans ciutats, que era la dimensió del turisme massiu, i segurament amb la diferència de que altres ciutats ho havien fet en molts més anys, i Barcelona aquest procés ha sigut molt més curt en el temps, i molt concentrat, a més, per les distribucions icòniques, no?, que té la ciutat en alguns espais, doncs, que es feia un procés de congestió. Això exigia que ja era un procés que s'havia abordat a la ciutat, però exigia un canvi, diríem, de paradigma important. De fet, com deia, ja s'havia anat produint, perquè Barcelona, si diem des del punt de vista de les polítiques turístiques modernes, comença a anar al voltant de les Olimpiades i bàsicament es centra en la promoció. Ja en el 2009 ja s'observa i la ciutat comença a prendre consciència que aquesta promoció, que ha tingut un rellevant èxit, ha portat a un nombre significatiu de turistes, amb la qual cosa cal començar a governar el turisme, i segurament és el moment que es crea la direcció de turisme, i que aprofito per felicitar tot l'equip de turisme del meu equip, que avui és el que ha portat a poder tindre aquestes jornades, i aquesta direcció de turisme comença a plantejar a la ciutat la necessitat de governança. Però en aquells moments, segurament que el que s'està plantejant és una governança amb una promoció paral·lela. Avui el que cal és plantejar una governança del turisme amb una promoció que està alineada amb aquesta governança, i aquest és un primer element. L'altre segon element important, jo crec, és que quan estem parlant de ciutats turístiques, com la ciutat de Barcelona, com són les grans ciutats, és que el model turístic és el model de ciutat. La ciutat s'ha construït turísticament, s'ha construït amb els turistes durant aquests anys. És evident que Barcelona no és una ciutat que s'hagi construït pels turistes, perquè és el que parlava abans el company, l'Esteban, és impossible. Una gran ciutat no serà mai una ciutat turística, perquè és impossible mantenir la pluralitat d'usos, la mixtura d'usos, és l'essència del que fa que una gran ciutat pugui perviure. Però és veritat que sí que genera uns impactes i aquí els hem d'afrontar. Per això hem fet un pla estratègic en el qual aborda aquests impactes. Les activitats econòmiques com les turístiques només poden ser si són sostenibles. És a dir, aquest és un abordatge, ho estem dient tots, el canvi climàtic és una realitat. Ja només queda el Donald Trump, que decideix o considerar que s'hi oposa, però vull dir, és una obvietat. I, per tant, hem de fer que les activitats, a més, amb una visió molt més àmplia, que és el que també Nacions Unides està plantejant, que la sostenibilitat no és només una qüestió ambiental, sinó també és social. És a dir, les fractures també són fractures socials, també necessitem, des del punt de vista econòmic i laboral, tindre una i que els beneficis del turisme s'irradiïn en la ciutat i, per tant, en tingui aquest benefici. Si no som capaços d'equilibrar, no tindrem un fenomen que genera, com tots els fenòmens, els seus elements positius, les seves externalitats, sinó que equilibrem, això podem acabar amb un problema d'una fractura. Per tant, l'Ajuntament, com l'abordatge, com us deia, és un abordatge integral i, per tant, vol dir que no s'aborda només des de la regidoria, l'hem d'abordar des de tot i cada un dels elements. I de la mateixa forma que en el pla estratègic s'incorpora el PEUAT, un pla urbanístic de gestió dels allotjaments, del conjunt d'allotjaments turístics a la ciutat, amb un reconeixement que no és homogènia, que n'hi ha diverses realitats, també és veritat que quan se fan els plans de mobilitat s'incideix
sobre el turisme. Abans ho plantejava també a l'Esteban, no? Quan deia s'ha de tindre en compte la ciutat i ha de previndre Barcelona com les grans ciutats. Són unes ciutats que té 1.600.000 persones, però tenim 30 milions de visitants. És una ciutat que encara la tenim pensada per 1.600.000 i no tenim pensat, i per això ens trobem de que quan ve l'estiu els transports públics estan saturats i per tant hem de començar a plantejar com a abordatge. Jo crec que el que nosaltres hem avançat molt en aquests dos anys és aquesta idea de fer una visió integral a la ciutat, en la qual des del conjunt de tots els departaments tenim una visió de com afrontar el turisme i que, per altra part, des de la regió de turisme també entenem de que el turisme forma part de tot el model i, per tant, també hem de contribuir a la millora de la sostenibilitat del conjunt de la ciutat. Clavats. Comencem aquesta segona ronda i el Jeremy, de fet, ja tenia el viceversa, que deies, allò de dir la relació entre turisme i canvi climàtic i viceversa. Sí, gràcies. Ara farem la segona volta. Jo crec que després esperem poder tenir també un debat obert, no, amb els participants, perquè jo crec que això és un tema que com a ciutadans ho hem de compartir i desenvolupar junts, no? El tema que quizás podíem dar una certa prioritat, jo crec que si volem realment intentar mitigar i adaptar la ciutat al canvi climàtic, no? I en general als retos de la sostenibilitat ambiental, no? I més adelante, en altres sessions, ja parlarem de los ejes social que también son muy importantes en el tema del turismo. Yo creo que, y lo han comentado varios ponentes, es el tema de la gobernanza. Es decir, cómo podemos tomar decisiones, hacer un diagnóstico, implementar acciones de manera eficiente, compartida y con una capacidad también de mejora continua y de compartir y de cooperar entre los sectores del turismo, ¿no? Y es cierto que hasta ahora, yo creo que aquí en Barcelona también, como otros destinos, pues el tema del turismo siempre ha sido desde un punto de vista económico, ¿no? De hecho, normalmente, pues suele ser la área de promoción económica, ¿no? Y esto, obviamente, es positivo desde el punto de vista de desarrollo económico, pero no tanto desde el punto de vista de la equidad ambiental y social, ¿no? Y yo creo que aquí es donde probablemente tenemos que actuar, y sé que el Ayuntamiento de Barcelona ya está haciendo una reflexión y ya está implementando pues, organizaciones que permiten implicar más a los ciudadanos, pero yo creo que esto es un eje principal que puede permitir aplicar medidas de manera consensuada, ¿no? En la medida de lo posible y de manera eficiente para mitigar y adaptar las ciudades al cambio climático, ¿eh? Porque ya sabemos en un mundo complejo en el cual vivimos, además con flujos de entrantes, salientes de visitantes o de residentes, tenemos que tener una capacidad de diálogo casi permanente con los actores del sector. Y ya no solamente, como ha sido hasta ahora, el sector privado, ¿no? Obviamente que tiene una fuerte capacidad histórica, además que genera empleo. Y no solamente el sector público, que tiene la capacidad de regulación y también a través del impuesto, ¿no? De financiación de acciones, pero el sector social, ¿no? De la sociedad civil, que ya en Barcelona, en Cataluña, tenemos la suerte que está muy organizada, ¿no? Yo creo que es un síntoma de buena salud democrática. Y quizás en otros destinos se tiene que trabajar más, ¿no? La vertebración de la sociedad civil para tener una capacidad de diálogo que sea equilibrada, ¿no? Pero también los ciudadanos, ¿no? Los ciudadanos de manera individual tienen que tener la capacidad de opinar, de compartir experiencias, ¿no? Y para intentar descentralizar la toma de decisiones, ¿no? Yo creo que es en el campo del cambio climático que también tiene unas componentes que son más allá de lo local, ¿no? El tema de lo que comentaba antes de la movilidad. Así sabemos que el 90% del impacto sobre el cambio climático es transporte aéreo, pues obviamente las competencias de las ciudades o de los ciudadanos puede parecer limitadas. Yo creo que no. Yo creo que hay capacidades de actuación. Yo creo que ya tenemos cada vez más una capacidad de influencia de los actores privados o públicos como ciudadanos. Y yo creo que esto es lo que tiene que permitir una capacidad de actuación que sea eficiente, transparente y compartida. Gracias. Chiara Ronchini,
Siguiendo con tu intervención que hablabas de gobernanza y ahora Jeremy apuntaba a cuál es el papel que juegan los actores y hablaba del importante papel que juegan el sector turístico, la industria, las administraciones públicas y que va mucho más allá de los propios marcos urbanos. Pero también nosotros, a lo largo de nuestra trayectoria, también somos turistas. ¿Tú crees que los turistas como personas también podemos hacer acciones para mitigar el cambio climático? Well, absolutely, absolutely. Actually, this connects really quite neatly with what I was saying earlier and what we were saying, what I think Augusti was saying earlier as well in terms of the livability of the city. Again, it's all about governance. So if a solid governance model is in place, then we are able to actually give an opportunity to the tourists as tourists to choose, to make sustainable choices. So, for instance, if the governance of a city has implemented actions to reduce carbon emissions in hotels and incentivizing this system, as we were talking earlier, then perfect, tourists can actually choose this type of sustainable accommodation. Of course, if there have been policy put in place to improve and boost local produce, again, that's something available for the tourists to choose from. So yes, we can make sustainable choices if there is, at the foundation, sustainable governance in place with actions that have made these choices available to tourists. If there is a very well-connected, integrated, green, sustainable city network, cycle routes, pedestrian routes, zero carbon transportation, then the tourists, as tourists, can choose that type of transportation. So again, it's all about governance and what we as local authorities, local agencies, citizens have actually put in place through a participatory dialogue. We are trying to attain the concept of smart cities, which is all about, of course, green networks, ICT, highly digitized, highly interconnected. But in the case of historic cities, which is, of course, the focus of my work, it's important to preserve that balance and strike that balance between tourism and development, which we all recognize it can be a driving force and a driver for economic development as well as reducing inequalities. But we have to strike a balance between that and the preservation of authenticity and integrity. As tourists, have to be made available all the choices, but also be made aware of that cities are living, thriving cities. So they're not the only ones there. We need to be made aware of why cities are unique and what is the unique sense of place of a city. And that's quite easy in terms of branding and marketing when we're talking about World Heritage cities, because of course the brand, we need to look holistically and look at how the livability and the genius loci of the city is actually streamlined and presented to the tourists, to us, so that we can be respectful. So it's about the offer, it's about making sustainable choices, it's about the marketing and the branding as well, what we make there, what we put on offer to the tourists to ensure that there is mutual respect between the residents and the tourists, putting residents first all the time. Muchas gracias. Y ahora, a continuación, Esteban León, desde la atalaya de vuestra experiencia como organismo internacional, ¿qué recomendaciones hacéis a las ciudades en el marco de la resiliencia? Bueno, ahora que ya no estoy con la presión del reloj, bueno. Agradecerles por la invitación. es interesante la pregunta. ¿Tienes otra? Digamos que para mí, como sector internacional, creo que lo importante está en localizar los acuerdos marco globales en las ciudades. Es decir, tenemos que traducir, digamos, lo que hemos hablado sobre los objetivos de desarrollo sostenible, sobre el Acuerdo de París, sobre la nueva agenda urbana.
tenemos que transferirlo en cómo podemos aplicar esto a nivel ciudad, a nivel local. Esa es la parte, para mí, fundamental que sigue. Es decir, me gusta la idea de que haya criterios para empezar a aplicar este tipo de cosas, y creo que en el sector turismo, que es un sector muy importante de la economía de muchos países y de muchas ciudades, es imprescindible que se formen ciertos criterios o líneas de aplicación para todo esto. Hablaban de gobernanza, se habla de legalidad, se habla de financiamiento, se habla de planificación. Es decir, son todas partes esenciales en lo que lleva a un turismo sostenible. Creo que tenemos también que recalcar, como decían algunos que hablaron antes que yo, que la idea está en focalizarnos en no solo en la economía, no solo en crear el incentivo para que haya un turismo masivo o un turismo grande, sino más bien en pensar en qué pasa con los ciudadanos locales. Eso creo que es fundamental, es decir, el incremento en precios afecta a la población local, y esa es una cosa que tiene que ser regulada y que es parte de los objetivos de sostenibles de desarrollo. Es decir, no puedes hablar de un desarrollo sostenible si lo que estás haciendo es promoviendo algo que va a desplazar a la gente local. Eso no tiene mucho sentido, ¿no? Es decir, y es parte de una economía en la cual uno tiene que pensar cómo podemos hacer un balance entre generar recursos y al mismo tiempo pensar en la parte social de las ciudades. Lo otro que creo que tenemos que rescatar es que el turismo es un recurso natural, es decir, es un recurso que genera en muchos países ingresos que son imprescindibles. Pero al mismo tiempo no queremos, no quería dar ejemplos de países ni de ciudades, pero digamos, si nos vamos a las elecciones que ocurrieron en Kenia el 2006 y hubo un conflicto serio, un país que vive de un turismo bastante importante se convirtió en turismo de aventura, digamos, ¿no? Porque hubo tanto conflicto en ese país que los turistas quedaron atrapados, y después se vio una decreciente en el ingreso por el turismo. Y ahora, digamos, este mismo año, que son las siguientes elecciones que vienen, la gente no quiere ir para Kenia, que tiene un ingreso muy importante de turismo, justamente porque tiene miedo. Es decir, lo que tenemos que hacer también es asegurarnos de que haya seguridad, de que sea un turismo que sea safe, digamos, y que sea evidentemente responsable. Perfecto. Marc Castells, havies anunciat les vies blaves, deies que hi havia d'altres projectes, però m'agradaria aprofitar també perquè sabem que des de la Gerència de Turisme esteu fent un treball important de diagnosi del territori, i quan es planteja sempre hi ha el tema de quina és la capacitat de creixement, quina és la càrrega que pot recollir un territori, que moltes vegades no és només el nombre absolut, sinó també hi ha moltes altres variables que segur que ho heu reflexionat i m'agradaria si ho podíeu aportar. Bé, de fet és cert, i després d'aquests 12 anys treballant de manera molt intensa, sí que és important, i una de les conclusions més importants que traiem i que ara estem analitzant és el fet que hem de valorar molt el fet que els alcaldes també escoltin els residents per veure com viuen l'impacte del turisme. Jo penso que això és molt important. Penso que s'està fent una cosa molt bona, ho deia abans en Jeremí, el fet que aquí tenim una societat molt articulada i, per tant, que té fàcil arribada a les administracions públiques. Jo penso que les administracions públiques cada cop són més àgils escoltant els ciutadans i la societat civil, i penso que, en el fons, alguns, jo penso que equivocadament, sobretot alcaldes, es pensen que el turisme, com que no vota, no influeix. No, molt equivocadament. El turista influeix molt en el vot de la gent, no? Perquè la massificació o una experiència negativa en aquest àmbit provoca que la persona, el resident, pugui afectar-se de manera molt directament. Per tant, cal pensar les ciutats pels residents, però sobretot també pels visitants. I per tant, aquí sí que hem de fer una gran feina de concertació. Aquí la Diputació té una expertesa molt gran en el fet de treballar no tan sols amb els ajuntaments, sinó treballar també
concertadament amb el món privat. Hem d'anar de la mà. És impossible que això surti bé si no treballem junts el món privat amb el món públic, perquè aquí hem de fer una feina molt complicada de planificació. La planificació és la clau de volta de tot i, per tant, això ha de garantir la cohesió social, això ha de garantir la seguretat ciutadana, això ha de garantir un urbanisme que sigui sostenible, el fet doncs, que siguem capaços d'un territori tan extens, on fixeu-vos a la província de Barcelona, tenim l'aeroport del Prat, tenim trens, AVEs, carreteres molt importants i molt densificades, tenim autopistes, tenim autovies, i per tant aquí tenim un garbuix important que hem de saber gestionar, i per tant aquí hem de fer una mirada d'abstracció. Aquí des de la Diputació sí que jo crec que estem fent una gran feina de poder explicar i de poder aquesta feina d'anàlisi que a vegades no tenim temps de fer. Els polítics tenim un... Hem tiro pedres a la teulada, però a vegades hem de parar, pujar a la muntanya i veure per on van els tiros, perquè a vegades estem amb el dia a dia i per tant necessitem d'aquestes eines, d'aquests instruments que la Diputació pot oferir per fer-ho d'aquesta manera. Una visió transversal, hem de ser capaços de tenir una mirada ampla i sobretot la implicació per part del món privat i de la ciutadania en definir aquestes polítiques públiques que puguin generar beneficis per a tothom. I per tant jo crec, i poder és una utopia, però jo sóc partidari de creure que els reptes s'han de resoldre de manera planificada, de manera estudiada, de manera consensuada, concertada, que no ens faci por parlar, no ens faci por discutir, no ens faci por debatre, per això aquesta conferència jo penso que ens dona eines per poder-ho fer. Des del món públic nosaltres podem ajudar molt a definir cap on d'anar, però també necessitem que se'ns ajudi des del món privat i per tant aquesta és una tasca que volem fer. Moltes gràcies. I per acabar ja aquesta ronda, abans de donar pas al públic, ja ho dic així perquè us penseu les preguntes, l'Agustí Colom, si vols intervenir. No em vols preguntar? Deixo... Bé, és més difícil intervenir. No, jo, seguint una mica l'estela del que abans comentaven, jo crec que que se'ns deia, no? En termes de turisme sostenible, nosaltres hem de, crec que hem de plantejar i s'abordava la necessitat de que en la consecució de la... És a dir, estem davant d'un canvi de paradigma, no sols des del punt de vista del que és el turisme, sinó des del punt de vista del que són el conjunt de les activitats. És a dir, no, avui, amb societats que estan més globalitzades i que, per tant, i també amb ciutadans que són més... que estan més informats o que tenen més facilitat d'accés a la informació, també el que es planteja, i quan estem parlant del turista responsable, és el mateix, és el ciutadà exigent. I per tant, el ciutadà no vol que es plantegi l'activitat en la seva ciutat o en el seu país al marge d'ell. I per tant, la necessitat de que, quan els operadors privats estan plantejant les seves activitats, la possibilitat de pensar que això es pot fer al marge del que aconteixeix a la ciutat, al marge dels... les persones que hi viuen, això jo crec que és un paradigma que ja s'ha, almenys, diríem, en aquests moments, diríem, és obsolet. Avui, i ho dèiem, abans ho explicava algú, de la mateixa forma que quan aquests dies que tenim el Saló de l'Automòbil, el que es planteja és, i ho saben molts fabricants, de que l'automòbil com a vehicle de mobilitat essencial com ha estat durant molts anys, això està desapareixent, però no desapareix la mobilitat. I per tant vol dir que hi juguen altres elements, com és el transport públic, com són els diversos modes de mobilitat, i per tant moltes d'aquestes empreses se converteixen ja no en empreses que ofereixen un producte, sinó que estan buscant com a espai de negoci a oferir una mobilitat, no? I que serà molt més complexa. Doncs això està passant el mateix amb el turisme. És a dir, pensar en un hotel o en un allotjament, en una activitat que està al marge del que aconteixeix al seu entorn, això ni té sentit, perquè ho estem veient, els impactes mediambientals, els impactes socials, i és perquè de la mateixa forma que reclamem un turista responsable tenim un ciutadà exigent. I per tant vol participar. I quan abans es plantejava, i una de les coses que hem fet a Barcelona, és iniciar aquest procés de participació.
participació, en el qual els ciutadans volen ser implicats en definir també quines són les activitats que es defineixen al seu territori, que els afecten, però que també volen veure quins són els seus beneficis. No? I aquest és el repte que tenim el sector privat i el sector públic i el ciutadà. Ja no és una, quan parlem, ja no és una col·laboració público-privada, és una col·laboració público-privada comunitària en el qual els tres elements han d'aconseguir d'associar-se i poder avançar. Un altre element important, i que també ho deia doncs, l'alcalde d'Igualada, no? és, en aquest mateix sentit, és les relacions institucionals. Fins ara ens havíem marcat molt els nivells competencials. No? La ciutat té, l'Ajuntament té uns, la Generalitat, l'administració, l'Estat. Avui, els elements competencials, els problemes són molt més globals. Les ciutats necessiten de prendre decisions que necessiten elements competencials. El marc, l'impacte de la ciutat va més enllà de les seves fronteres, i això ho sabem. De la mateixa forma que el que succeeix, és a dir, a qualsevol poble de la voltant de la ciutat de Barcelona n'hi ha una crisi de la seva principal empresa i la meitat de la plantilla millor viu a la ciutat. No? I, per tant, està tot molt més interrelacionat. Per tant, aquí hem de buscar també noves fórmules de treballar i que ens puguem, que puguem avançar en aquest sentit. No? I després, des del punt de vista de la ciutat de Barcelona, i amb això acabo, que ho he vist, només una cosa, no? Que jo crec que també és important des del punt de vista turístic. Barcelona també s'ha construït, a vegades, no només amb el turisme, sinó amb moltes altres activitats, amb una necessitat de superar i de reivindicar-se. I a vegades ens volem reivindicar en tot. I som el primer port, el segon port del món, perquè els tres més importants estan tots a Miami, i per tant volem ser líders en creuers, líders en shopping, líders en turisme cultural, líders... No? I aquí, com deia l'alcalde, jo crec que necessitem planificació i fixar objectius. I per tant, probablement el que jo crec que hem d'aspirar és ser líders en turisme sostenible, i per això vol dir ser capdavanters en algunes línies importants, en altres estar allà, i en altres, o millor, no necessàriament tenen que ser en el nostre nivell prioritari. No? I això és un problema que va més enllà del turisme, i podem tenir el millor port, el millor aeroport, el millor xarxa, i crec que això sí que també és una cosa que hem de ser capaços de planificar i prioritzar, i veure, i que sigui el conjunt, allò que sigui d'excel·lència, però no el conjunt no sempre és la suma de les parts, i ser la primera en cada una de les parts, perquè això és, com deia, el que no pot ser, no pot ser, a més, és impossible, però sobretot és que moltes vegades la suma pot ser restar respecte a les parts. I en canvi sí que és important tindre un paquet i veure quines parts ens van ajudant a configurar aquest paquet, que és el que els vull dir. Molt bé, perfecte. Doncs com comentava, ara s'obre un torn d'intervenció per part del públic. Si algú vol intervenir, hi ha un micro a la sala. Mira, allà ja en tenim una qüestió allà i el Cipriano en té una altra aquí. Intenteu que les preguntes siguin curtes perquè intentem ser sostenibles amb el temps. Soc Sander Lauri, arquitecte. Tinc una pregunta per al senyor Colom. Després que el senyor Castells també va mencionar el tema de la col·laboració amb les empreses, amb el món privat, que... Un cas concret que ha tocat viure a Barcelona, de turisme esportiu, que ha sigut Open Camp. Un projecte que a mi com a arquitecte em va agradar en alguns aspectes, perquè a mi em semblava que tots aquests monuments olímpics en el Montjuïc abandonats era una llàstima. Després n'hi ha, ja des d'una altra legislatura, un projecte per aprofitar-ho mitjançant una experiència esportiva, per això mal parit, no funciona gaire bé. Llavors, pregunta al senyor Colom, no li piquen els dits per poder moldear aquesta cosa d'una altra manera i entrar en una col·laboració amb una empresa privada per donar forma a un nou, no mitjançant regulació, però mitjançant una col·laboració amb el món privat, aquest nou model de turisme? Hi ha alguna altra pregunta? Les empaquetem per fer una... Cipriano Marín? Bueno, si és cortita... Sí, és cortita. No? Una propuesta a la mesa de... Me ha gustado mucho lo que ha dicho Jeremy.
O sea, tenemos por un lado unas limitaciones para hacer acciones de mitigación al cambio climático. Lo que es absurdo es que siga costando 4 veces más ir en tren a París que ir en avión. Esto, hay una limitación. Lo mismo que cualquiera desde el sector nos podría decir, desde el sector, hablo de la industria, nos podría decir, mire, yo no puedo poner renovables, porque es que resulta que en este país hay una cosa que se llama el impuesto al sol, que no se le había ocurrido ni al faraón Amon-Ra, y se le ha ocurrido, que no se le ocurrió a Amon-Ra, y se le ha ocurrido al Estado español. Es la primera vez en la historia. Entonces, la pregunta también es la siguiente. Esa es la parte pública, y la parte de la gobernanza. Pero hablando desde el sector, antes hablábamos con Javier Gallego, ¿por qué no le damos la vuelta a la tortilla a ver qué opinan ustedes en su experiencia? ¿Por qué muchas de las acciones en sostenibilidad no pueden convertirse en atractivos de la industria? Así lo ha hecho Wenfer en Austria, donde la segunda motivación es que todo es vehículo eléctrico y tal, y es una motivación. Porque así lo ha hecho Maldivas, fíjense ustedes, que los hoteles ya tienen que ser 100% renovables. Entonces, ¿por qué? Busquemos la vuelta a la tortilla. El compromiso del sector no solo es ético, no sé, en su experiencia, ¿cómo lo pueden ver esta posibilidad? Bueno, lo intentaremos. ¿Alguna intervención más? ¿Erika? Sí. Tiene aquí el micro. Creo que Kiara tocó sobre un punto muy relevante, que es el punto de la visibilidad al turista. En teoría, el turista tiende a querer hacer lo correcto, pero no sabe qué es lo correcto. Y todos tenemos la tendencia de ser una persona cuando estamos en la casa y otra persona cuando viajamos. El tema de visibilidad es un tema difícil. Si uno hace el análisis, ¿dónde encuentro comida sostenible? ¿Dónde encuentro hoteles sostenibles? Inclusive a estas alturas, 10 años luego de que se iniciaron todos estos procesos activos, me cuesta a mí encontrar un hotel sostenible cuando estoy buscando la oferta. ¿Qué está haciendo Barcelona a ese respecto? ¿O qué hará, por ejemplo, qué está haciendo Edinburgh en ese sentido? Muy bien. Aquí una más. Una más y cerramos para poder contestar y seguir las siguientes mesas. Hans Sackers, City of Utrecht. I was thinking about an issue that is touched, but not really thought until the end, and it was about this. It started with the ecological footprint, and someone of you said that 90% is happening in the air before the tourist arrives, and especially the kind of tourism we are also promoting by cheap flights, and especially that kind of tourist we complaining about, the beer drinking people that are coming to even to Krakow, is a kind of plague. So that's what we actually not want. We don't want to have tourism related to drugs, sex, and beer. And but on the same time, we're promoting in our as a destination all this cheap flight. We're not gonna talk with our airports that we don't want them because we're building bigger airports. So we're facilitating as cities and regions the things. Well, and that combined with, of course, a nice story about the SDGs and Habitat 3, and we have to implement the global agreements. And so there is a definition about the global and the local. But I would say perhaps the other way around could be interesting also, that we not only take an inspiration from the global and the local, but also say we act local and, well, the other way around, we think local and act globally as cities, so we have to talk with our airports and carriers that they don't, that they're not so welcome if we want to have less tourists, or less is more. So, and but then the stakeholder model will not work because there is not a common interest in having a smaller airports. So what to do? What is that not a dilemma? We are walking around and trying to become sustainable, but in the end, they will come. And they will be there. And destroying cities. Molt bé. Gràcies. Fem una... Que esteu dos més curtes. Molt curtes i farem una... Molt bé. Passes la micro allà. Els de la taula, us aneu... L'Agustí té una part, no sé si algú més. Jeremy, ens ajudaràs amb el tema d'indústria i el tema
Bueno, enhorabona, abans que res, a l'Ajuntament de Barcelona i a la Diputació per l'organització de l'event. Vindre a la ciutat de l'Hospitalet. I seguint el que ha dit el company d'Utrec, faig un afegitó i voldria que comentéssiu el turisme de creuers. No? Un creuer pot contaminar amb 50.000 cotxes en una ciutat, amb tots els problemes que es comporta, i l'impacte econòmic que genera a la pròpia ciutat i a la ciutadania doncs poder no és tan interessant com una altra mena de turisme. No sé si en aquest cas el senyor Colom, com a representant de Barcelona, doncs pot comentar, o el Xavier Sunyol pot comentar quines estratègies serien les adients, serien les adients per dirigir o canviar aquesta mena de turisme. No? Gràcies. Molt bé. I l'Alejandro? Ya es la última, Sí, muy rápido. Bueno, la razón por la que básicamente los aviones son más caros que los trenes es porque el avión no paga IVA. Y estos son 60 billones de euros al año. O sea, básicamente viene por ahí. El tren paga IVA y el avión no. Mi pregunta va un poco en relación a lo que comentan ellos, es que según los acuerdos de París, las emisiones de CO2 de los aviones deberían reducirse en un 70%. Y esto tiene una incidencia muy directa sobre el modelo turístico que tenemos hoy en Barcelona y en el resto de ciudades. O sea, ¿cómo se plantea la adaptación si tenemos que reducir, sobre todo los vuelos de larga distancia, en un 70%? Y sabemos que los estudios académicos están avanzando mucho y la contribución global del CO2 de los aviones no es un 2% global como se pensaba, sino es muchísimo más y se piensa que están cerca del 14%. Por lo tanto, sí que es un gran generador de CO2, si lo juntamos con los cruceros, es un grave problema de salud pública. Por lo tanto, ¿cómo influimos sobre un cambio social en el sistema de movilidad de la gente y cómo se van a adaptar los destinos? Porque en 30 años posiblemente el turismo será muy diferente a como lo conocemos hoy en día, ¿no? Si tenemos en cuenta este criterio. Muy bien. Jeremy, ¿nos ayudas un poco? Vale. Sí, no, muy rápidamente, estamos al final. Yo quería compartir dos experiencias que quizás conocéis, y si no las conocéis, yo creo que aquí desde los actores de la sostenibilidad tenemos que actuar para que sea más difundido, ¿no? Primero, ¿cómo podemos educar o compartir las buenas prácticas que se está haciendo, ¿no? Ir a hoteles que sean más sostenibles, elegir restaurantes que tengan productos locales, o pequeñas empresas que ofrezcan servicios con un interés social, ¿no? Existe un proyecto que, de hecho, lleva bastante, unos cuantos años, que se llama el Open Green Map, en lo cual ya puedes tener acceso a empresas, a servicios que tengan elementos de sostenibilidad. Es un proyecto que de hecho, el Ayuntamiento de Barcelona, desde el ámbito de sostenibilidad, lo está promoviendo, desde el ecología y urbanismo, pero yo creo que también esto se tiene que acoger desde las políticas turísticas, ¿no? Porque es verdad que es muy difícil en Barcelona y sería incapaz de decir qué hoteles son más sostenibles y qué hoteles son menos sostenibles, a pesar de conocer bastante bien el sector aquí y a pesar de organizar eventos en los cuales tenemos que alojar ponentes. Entonces aquí hay un trabajo muy fuerte que se tiene que desarrollar y yo creo que ya tenemos mecanismos muy sencillos, muy baratos, a través de nuevas tecnologías, de aplicaciones, de páginas web, de Google, Green Googles, ¿no? Para poder compartir esta información. Yo creo que eso es un eje que se tiene que trabajar de manera muy rápida. Y después el segundo tema que se ha comentado, el tema de las infraestructuras. Esto es un impacto brutal en infraestructuras. Y hemos visto, de hecho, España es el caso de lo que no hay que hacer, ¿no? Desarrollar aeropuertos vacíos, ¿no? En todas las provincias de España, ¿no? Y de hecho, si hacemos solamente un zoom en Cataluña, ¿no? Tenemos tres, como mínimo tres aeropuertos internacionales, Barcelona, Reus y Girona, a menos de una hora y media en AVE, en conexión de AVE. Eso es una locura, ¿no? Es decir, otros países que no lo harían, ¿no? Y si ampliamos más el scope a tres horas, ¿no? De tren, podríamos hablar de Huesca, ¿no? Lleida, Zaragoza, Perpiñán, ¿no? Y quizás más abajo unos cuantos más. Esto no tiene ningún sentido. El impacto es brutal y es verdad, cuando ampliamos un aeropuerto como puede ser el de Barcelona o el puerto de Barcelona, ¿qué va a pasar? Lo vamos a tener que rellenar. Y lo vamos a hacer a todo coste, porque va a ser una necesidad económica. Y esto es 20 años de impacto ambiental y social. Entonces yo creo que aquí hay que tener una acción preventiva
radical. Yo creo que esto coaliciones de administraciones públicas locales que son más cercanas de los ciudadanos, pero también globales, ¿no? A través de instituciones, sociedad civil y algunas empresas, porque sí que hay empresas que apuestan para la sostenibilidad, para cambiar las reglas del juego, incluyendo el tema fiscal y económico. Marc Castell. Sí, sí, molt breument. Per centrar una mica, hi ha un proverbi anglès que diu que per sortir d'un pou el que has de fer és deixar d'acabar. Jo penso que això té molt a veure amb el que parlàvem abans de la planificació i el de saber, parem un moment i mirem on anem. Nosaltres des de la Diputació de Barcelona hem vist molt clar que treballant amb el compromís per la sostenibilitat, amb l'acreditació Biosphere de tota la demarcació de Barcelona, aconseguirem una cosa que ens demanàveu, no? Que era el fet de que el turisme es relacioni amb els allotjaments, es relacioni amb els restaurants i, per tant, tinguem una dinàmica positiva. Ei, que tardarà anys, però clar, per fer una marató has de fer sempre el primer quilòmetre, no? Doncs començant aquesta línia, se'ns han adherit 300 empreses, poca broma, és un bon inici, estarem ferms i segurs que aquest és una bona línia per interactuar entre el turista i la persona doncs, que operi en el territori i, per tant, pensem que és una bona línia de començar treballant per mirar de contenir aquest repte que tenim tan i tan important. Molt bé. Esteban, volies aportar-nos a la reflexió? Sí. Ya estamos fuera del tiempo oficial, espero, ya salimos de la sesión, así que voy a hacer una última acotación, off the record. el tema este de la parte global y local, evidentemente, es decir, hay un autor, Hariri, que habla sobre lo que es la globalización y el nacionalismo, y lo que dice es justamente eso, estamos con unas amenazas globales como el cambio climático y como muchas cosas que pasan a nivel global que no se pueden decidir a nivel nacional, es decir, es imposible. El Acuerdo de París es uno de esos, ¿no? Todavía los países no se ponen de acuerdo en que sí existe el efecto del cambio climático y que tenemos que empezar a trabajar en contra, ¿no? En contra de ello. No debería decirlo como Naciones Unidas, pero es así. Es decir, todo este desacuerdo que hay entre países están afectando a la forma de vida. Por lo cual, para mí, lo principal de todo esto y que podemos capturar de este encuentro es que el cambio empieza a nivel local, a nivel individual. Nosotros tenemos que producir el cambio. Y ese cambio tiene que llegar a reflejarse a la parte global. Y de ahí salen las políticas, y de ahí salen las legislaciones, y de ahí salen todos los marcos, los acuerdos marco. Si nosotros no influenciamos dentro de nuestro mismo país o nuestra misma ciudad a cambiar, no va a cambiar. Gracias. Muy bien. Agustí Colom, tenías algunas cuestiones. Sí. Tenim molt poc temps. Vaig molt ràpid. Sobre la que es plantejava, no? La col·laboració sector públic, sector privat. No? Vull dir, jo crec que és evident i si n'hi ha algun espai evident és en el turisme. No? Per què? En essència, perquè qui interlocuta en última instància amb els turistes són els operadors privats i, per tant, és aquí on no n'hi ha prou amb la regulació, perquè l'administració pot regular bé i pot actuar bé de forma directa quan és ell el que interactua directament amb l'usuari, sanitat, educació, però quan ho fem interposat, doncs és molt important. Jo el que no plantejaria és regulació versus col·laboració, perquè crec que justament els problemes són suficientment complexos perquè utilitzem distintes eines. La regulació és important, perquè al final, per exemple, quan resolvem el tema, i amb el tema ambiental ho hem vist clar, és a dir, tu pots intentar per disminuir l'impacte i, per tant, canviar comportaments, internalitzar costos, això és evident i són els exemples que estan. Els costos estan mal situats i, per tant, avui resulta molt més barat anar amb avió que amb tren, per tant, incentives. Per tant, un no internalitza tots els costos i, per tant, és més barat. Això és important. Però recordem, al final vam acabar amb el problema amb la benzina perquè vam dir que s'acabava el problema a la benzina. Per molt que encadim una benzina i faci que això no s'utilitzi, que és una eina, però arriba a un punt en el qual una norma té també una actuació. Crec que el que hem après tots des de la gestió pública és que no n'hi ha un mecanisme únic que necessitem i que n'hi ha situacions que són més favorables utilitzar regulació, altres col·laboració, altres internalització de costos, i en aquest cas jo amb el sector privat crec que és important. No? Sobre el tema de les accions, jo crec que algú que plantejava, no? Sobre com
les accions de la sostenibilitat es converteixen o es visualitzen com a oportunitats del sector. És fonamental, és a dir, si el sector no visualitza que els guanys de competitivitat, que la seva ho fa a través d'internalitzar comportaments adequats en termes de sostenibilitat, no ens en sortirem. I aquí juguen els tres elements. És a dir, primer necessitem pedagogia i, per tant, que hi hagi un element, diríem, de convenciment. És a dir, que els propis operadors, com a ciutadans, com a persones, es convencin que la sostenibilitat és un element a desenvolupar i, per tant... Ni un altre, i aquí és l'important, han de visualitzar que els és convenient, que guanyen, que competir en costos, sempre hi ha un país que segurament ho tindrà més fàcil, però que en canvi atreu d'un turisme de qualitat, excel·lència, bones pràctiques, és un element que els permet tindre uns guanys, no? Un valor afegit que permet competir en millors condicions i per tant. I després de l'altre, el compliment. Les normes que al final diuen que en aquests anys l'emissió de CO2 té que ser, està limitat i per tant saber que tindrà avantatges si arriba abans i és capaç d'oferir-lo en millors condicions. I aquí jo crec que és un dels elements que hem de fer nosaltres, no? Nosaltres, en aquest sentit, estem treballant, per exemple, amb l'acreditació Biosphere, que ja la tenia Barcelona com a destinació, però entenem que ara aquesta acreditació hem de millorar els estàndards. Estem treballant amb l'Institut per millorar aquests estàndards de l'acreditació i no sols incorporar els elements mediambientals, sinó també els socials i els laborals, que ens permeti un nou estàndard Biosphere Barcelona, que també vagi endavant i ens permeti que puguem tindre aquesta relació d'hotels, i ho estem fent també a través de Turisme Barcelona com capdavanter, perquè és un espai on tenim associats i membres que el compliment d'una sèrie de requisits porti també a ser, en algun moment, pugui ser un element indispensable per ser subjecte d'estar en la promoció de la ciutat i que també amb això. I amb el tema que ja s'ha dit, dels creuers o amb els avions, jo crec que amb el tema de creuers estem fent un treball. En principi, nosaltres, en els darrers mesos, ens està disminuint el que és els creueristes en trànsit i, en canvi, ens està augmentant el creuerista que és d'origen i destí, que és una mica també amb la idea de la sostenibilitat. És a dir, ens interessa segurament que, per reduir l'impacte, augmentar les estades i, per tant, reduir el nombre de persones, però augmentar les estades és un element que també fa que aquella mateixa persona tingui un impacte menor i, per tant, no posant-se tant en el número de les persones com d'allò. Això, per exemple, un creuer que sigui el port d'origen o destí dona una major estada i, en canvi, el de trànsit té un impacte i, en canvi, deixa menys rendiment a la ciutat i, per tant, és un element que hem de fer. Per l'altra part, el que jo deia, i crec que aquí tots s'ha estat assenyalant, aquesta idea de saber que n'hi ha uns límits. És a dir, al final, quan parlem de CO2, d'emissions, n'hi ha uns límits i hem de saber, i n'hi ha un context que és temporal i territori, i això és unes variables que les hem de tenir en compte en les activitats econòmiques, i veure on situem aquests límits i pensar, per tant, com ens adequem millor i dins d'aquest marc com podem treure el màxim rendiment possible amb el major benestar, que és al final el que busquem, i com som capaços d'entrellaçar. Crec que una mica la carrera per ser el més... Crec que això amb la sostenibilitat és clar que no pot ser aquest l'argument i, per tant, hem de situar com som capaços de sustentar una activitat amb altres paràmetres, que és el que hem d'aquí una mica. L'única dificultat que tenim els ajuntaments i les diputacions i les administracions és que, quan parlava el Jaime de poder fer reflexions, és que nosaltres hem de reflexionar i actuar al mateix temps. I moltes vegades hem d'estar actuant sense haver pogut fer la reflexió necessària. Per això és tan important aquestes jornades que ens permeten anar reflexionant a mesura que anem actuant i, per tant, en aquest sentit... Molt bé, moltes gràcies. I ara ja per acabar, la Chiara Ronquini ha fet de relatora de la taula i li hem demanat que ens faci una frase, un titular de conclusió. Just a title, that's a challenging task, since there have been so many different topics being discussed. I think I can try and summarize the main points that have emerged in really quickly, so probably in a minute. So I think the main, if we have to give a title, that will be probably a shift is required
paradigm change is required, because that's emerged from every single speaker here and fellow members of the audience here as well. How to ensure that climate change is tackled through sustainable tourism. We all recognize it is an economic driver. However, it's not just a source of income. We said it's essential that sustainable tourism reduces social inequalities, but how do we do that? And the other common point that emerged throughout was about governance. Governance is key to make decisions collectively and collaboratively. Everybody said that. And just to conclude, everybody will also stress the fact that it's important to open up the dialogue to citizens, to ensure that it's not just, I really like that, not just public-private partnership, but it's about the communities as well. It's about the civil society. So only in this way we can implement policy and action with the wider consent, attaining sustainable and responsible tourism. That's something else that emerged as well. Molt bé, moltes gràcies. Amb això, tancem la taula. A veure, que ens estem aquí despistant. Que continuem. Tenim... Així, molt bé. Aviam, no, que fa una estona que a Sarre i el Xavier Font ens està esperant, ens esperen al sud d'Anglaterra i ara anirem cap allà. Abans de donar-li entrada al proper ponent, al Xavier Font, us volíem comentar que a la web de la conferència, a la web que us vau inscriure, ajuntament.barcelona.cat/turisme, està penjat, ara només en versió castellana, el memorando en el qual han estat treballant el comitè científic. Està penjat perquè tingueu coneixement i perquè pugueu fer-nos arribar les aportacions i suggeriments que considereu oportun. El memorando presenta el nou estàndard de turisme urbà sobre el que hem estat treballant en el camí amb aquesta conferència. I ara ja, segons em confirmen, tècnicament tot està preparat per poder connectar amb el Xavier Font a Sarri. És així? L'esperava amb ell a la pantalla. No? Vale. Ell ens veurà, perdona, jo això ho havia d'haver preguntat fora de micro, però ell ens veurà a la sala. Una part de la... Vale, ell veu una part de la fotocassa. Ens han pagat, no? Vale, estem connectant, perfecte. A mi això em sembla màgia, ells diuen que és tècnica, però jo penso que el Xavier Font vingui aquí amb nosaltres des de tan lluny. Ok, podeu sentir? Xavier? Em sentiu o no? Hola, vale, el sentim, però crec que no sé si el veurem, però el sentim, que és l'important. Xavier, moltes gràcies, moltes gràcies per aquesta connexió, moltes gràcies per participar a la conferència. Ara t'anava a introduir, soc la Rosa Bada, hola, perdona, que no m'he presentat, t'anava a introduir a l'auditori i et donarem la paraula i, si et sembla, quan acabis tu, obrirem el micro a la sala per si algú vol fer-te alguna pregunta. Bé, doncs, com heu pogut intuir, el Xavier Font, de fet, és un català que fa molts anys que viu a Gran Bretanya. Ara, de fet, està a Sarrey, és professor de màrqueting sostenible de l'School of Hospitality and Tourism Management d'aquesta universitat, de Sarrey, i des del 2000 és professor a la Leeds Beckett University.
A més, és assessor i consultor de molts organismes internacionals, l'OMT, la Comissió Europea, l'United Nations Environment Programme i també d'empreses. O sigui, té també aquesta part d'un coneixement important del tema de la indústria turística, cadenes hoteleres com Whitbread o Hilton. I actualment tenim la sort que està col·laborant amb la Direcció de Turisme de l'Ajuntament de Barcelona amb la definició de les bases per a la implementació del màrqueting turístic per a una destinació sostenible, que serà el nostre proper document de capçalera. Xavier, espero que ens estiguis sentint i que puguem connectar amb tu. Moltes gràcies. Et deixo amb l'auditori. D'acord. La presentació la vaig preparar en anglès, per tant, jo el que faré ara és canviaré a l'anglès i sé que hi ha traducció simultània. Em sap greu, la gent que li interessi el tema aquest, finançat per la Diputació de Barcelona, hi haurà 7 cursos d'aquest tema que jo faré durant el mes de juny aquí a la província de Barcelona. D'acord? Per tant, ara canvio a l'anglès. Okay, so we've got half an hour, and I know that I'm the last thing between you and lunch, so I will make sure that I can do this relatively quickly. Next slide. I think that when we look at sustainability and marketing, we are in trouble. Next slide. And we're in trouble because the research that we have done in my team finds that the companies that are very sustainable are actually not talking about 70% of their sustainability actions. And that's quite problematic because we find that companies don't think they should talk about sustainability and they don't know how to use it for communication. Next slide. But also what I'm finding is that the bigger hotel groups in particular, but this also applies to cruises and other types of businesses, are actually greenwashing. And 25% at least of the things they say in their corporate social responsibility reports are not consistently happening in their businesses when you actually visit their hotels in this particular case. Next slide. We're also seeing that some of the industries are not particularly well regulated, and I know this probably does not apply to many of the cities that are represented here today, but volunteer tourism, for example, whether it's in India or whether it's in some of the larger cities in Southeast Asia in general, is big business and it's causing major problems. So, and the way in which volunteer tourism, for example, is communicated is actually of very poor quality and the lack of regulation is not helping. Next slide. We're also finding that much of the communication provided by the big hotel groups is very poor in the sense that it is not meeting the requirements of the company, of the stakeholders that they're supposed to talk to. So the slide I'm presenting here shows that we looked at the CSR reports of the 50 largest hotel groups in the world, and we found that only 18 of the largest 50 hotel groups in the world produce corporate social responsibility reports. And of those 18, you can see that only some of those hotel groups actually present content that has been discussed with stakeholders and respond to stakeholder needs in their content. Many of these hotel groups still believe that doing corporate social responsibility is reducing water, waste, and energy because that saves the hotel money. In fact, real CSR means talking to your stakeholders, seeing what's important to them, and then responding to their requirements. And if this means you need to say to my stakeholder, contractual working conditions for my staff was important and I've done nothing about it this year, you should present it like that in your CSR report. Next slide. We're also finding that a lot of the sustainability communication from the businesses that even win responsible tourism awards is poor. And many of the examples that we see are the examples on the left-hand side column, the ones that say that the communication is unclear, or it's the business that will benefit. We're communicating sustainability in a very explicit way, but actually very passive. Consumers cannot participate. The messages are presenting facts. They're not presenting emotional messages. And I will just give you a quick example here on social norms. I have seen research that shows
that if you change towel signs in hotel bedrooms and your signs say, most customers in this hotel reuse their towel, the number of people that reuse their towels goes up considerably. This is called social norms. And if you say, most customers that stayed in this room reuse their towel, also behavior changes and improves. And yet, as you can see, 99.8% of all the messages that I have analyzed from 1,800 messages were not using this. So if you see the examples I've given on this page, whether it is from airlines, whether it is from Travel Life, whether it is from all sorts of messages that we see in tourism today, consumers do not understand them. And as a result, consumers do not take decisions based on this data. Next slide. We are also seeing that the way in which we market and communicate climate change in particular is really not helping behavior change. We saw data that says that since the world is talking about climate change and how the lovely polar bears are going to disappear as a result of climate change, the number of people that fly to see polar bears has increased by 300%. And you think, this makes no sense. You know, all of us, we're really, really selfish. Instead of thinking that what we need to do is change our behavior, instead what we're saying is, I want to do something because it's the last opportunity to do it. Even when we know that it's going to cause worse problems. So the process of thinking usually from consumers is, first you say, nah, it's not going to happen. You then say, yeah, I know tourism is not good for my city, but it creates jobs. Then you say, well, if tourism is so bad for Barcelona, Bilbao, Venice, whatever, it's not my fault. It's the fault of the airlines, it's the fault of the hotel groups, it's the fault of Airbnb. We'll always blame somebody else. We then say, if Venice is going to disappear soon, it's best if I go now before it's gone. And then the final thing that we do is, well, polar bears were not that interesting anyway. Let's go and see penguins. Or Venice was nice, but it was very smelly. Let's go to Dubrovnik. Okay? So our process of thinking as consumers tends to follow this way of thinking. We don't value things enough to actually protect them. We only value enough to consume them. And next slide. If you accept that this way of thinking could resemble how we take decisions as holidaymakers, because everybody in this room today is thinking about receiving sustainable tourists. If I ask you about your own behavior when you go on holiday, I am convinced that your behavior is unsustainable. Okay? Because we all have this habit of thinking that bad things don't happen to us. All of you have been on a road traffic and you've looked at every other driver and you've considered every other driver as the traffic that is stopping you from driving fast. You never want to think that you are the traffic that's stopping somebody else from driving fast. Okay? So the current thinking has been that people are unaware that what they're doing is unsustainable. And what we need to do is make them first more aware of their unsustainable behavior. And then as a result of that, people will buy sustainable products. So in the graphic that you have here, that is going, following the route A, B. I think that we need to follow a route that is the C, D route. The route where we will get people to buy, consume, enjoy sustainable products because they are more enjoyable, because they're better for you. And when they're consuming more sustainable products, we will then make them aware that the product is sustainable. And last week, I used this presentation in front of German tour operators. And I asked those German tour operators, how many of you on your website have a section of your website where you talk about quality? And in the rest of your website, you don't talk about it. You only talk about it in one section. And of course, it was a stupid question. Nobody said, yes, I do that. But my answer to that was, then every aspect of sustainability that relates to the city of Barcelona,
that relates to the city of Lleida, that relates to, you know, Amsterdam. Every aspect of sustainability that is not part of quality should not be part of your marketing materials. Okay? And every aspect of sustainability is part of quality should be visible everywhere on your website, not just in one small section. Next slide. Much of my work is helping tourist destinations and businesses to learn how to communicate better. I was working with a hotel that said to me, we've insulated the roof in our hotel because previous customers complained about being cold. And I said to them, come on, this is not very good. How did you insulate the roof? And they said, sheep's wool. Okay. And I thought, this is quite exciting, you know. And I said to them, were the sheep from Wales, where the place where this hotel was? And they said, from Wales? They weren't only from Wales. They were my own sheep outside of this window. Look, you can see them. So I went back to the roof, to the room, and I rewrote the message for them. And the message now says, our 400 sheep gave up their winter woolly coat to keep you warm at night, sleep tight. And the hotel found that this was a much more appealing message. So the graphic that you've got here is the result of work I've done for Dutch tour operators in testing, improving, fine-tuning messages using different theories of psychology until the message about using local tour guides when you go to the city of Cape Town was going to be as persuasive as possible. Next slide. And what I'm now trying to work on is finding computer-based systems to actually measure the emotions that people feel when they see photography that relates to sustainability. Because if you think about it, most of us, we take decisions based on photos, not based on text. So I want to see how sustainability-related photography makes people feel. But that's a different story. We can go back to that another day. So, next slide. This is just a quick introduction before we go on to explaining some of the things I have been proposing to Barcelona Activa as a way of potentially changing some of the sustainability impacts that we have in the city of Barcelona. And when I say Barcelona, I think some of these we could apply in other places. So, next slide. We're now looking at reducing environmental and social impact in a different way. And I love the work that Copenhagen has been doing on this. We should be in a position where we can do like Copenhagen, and where we can say, if you want to be part of the conference and conventions business in the city of Barcelona, and Amsterdam, and Paris, and London, and so on, you need to be a certified hotel. And you can only enter as to be part of the Barcelona Convention Bureau if that's what you have. Copenhagen has achieved this. The indicator I want to follow is the percentage of tourism services that are certified as sustainable. Okay? The number of certified hotels in Barcelona is ridiculously small, and it's embarrassing. And I can say that because I'm on Skype and I'm far away and nobody can throw me sharp objects. But remember, the city of Barcelona is the single largest buyer of services of tourism and restaurants in Barcelona. And when I say the city, I mean the municipality. The people that work in the public sector in the city of Barcelona should have sustainability standards as part of their purchasing requirements. Whenever somebody from the public sector in Catalonia, in Barcelona, is going to contract a service supplier, they should ask for sustainability standards. This would be enough to change selling patterns. Next slide. I was following you web streaming, so I heard some of the conversations earlier on. We have a major problem with carbon emissions. Problem for me here is that we're still choosing markets for Barcelona based on expenditure per person per night. And I accept that Japanese tourists spend more than French tourists. The difference is the carbon footprint of a Japanese tourist is very different. So we need to decide our target markets based on a combination of not only their expenditure, but social and economic impacts that we pay
to achieve that customer expenditure. And the result of our target markets would be very different. Next slide. We need to look at, sorry, my slides have just stopped now. Here, we need to normalize the behavior of travelers. If in Barcelona, 50% of the travelers repeat coming to the city, why is Turisme de Barcelona producing mostly brochures that target first-time visitors? The private sector can do that. The material produced by Turisme de Barcelona should be entirely focused on saying to customers, come back, and when you come back, there will be really exciting things you can do that the first-time visitor doesn't do, as a way of distributing expenditure outside the city of Barcelona, increasing length of stay, diversifying sources of income. Okay? So our target, our indicator here has to be what percentage of travelers repeat. And we need to target tourists that are not visible. The tourists that will spend money, but behaving just like local people do. So the French tourist that comes to Barcelona for the second, the third time, comes and buys pernil salat, okay, ham, and comes and buys beautiful cheese and wants to buy olive oil and take it back to their country and really understand the language, the culture, the personality of the place. Great. Attracting this kind of tourism reduces the social and negative environmental impacts and increases the expenditure. Why do I want the Japanese who will buy souvenirs made internationally? And they will buy from shops owned by international buyers and will use an international tour guide. What money stays in the city? This should be part of the targets of how we manage our tourists. Fourth issue here. Next slide. Reduce seasonality. Our target here should never, ever be come to Barcelona and see Sagrada Familia. The tourist that doesn't know that Sagrada Familia is in Barcelona should not be attracted to Barcelona anyway. Our target should be there are 101 things to do inside the city, and of course, why not, working with the Diputació de Barcelona, outside the city. We want to bring people here that say there are great things to do in Barcelona in winter, in spring. There are great things to do as a family. There are great things to do for couples, and diversifying the things that you attract them to do, and not come and see the three key destinations or attractions that we have in the city. So the indicator should be how much have we diversified tourism. But I also understand how neighborhoods say, I do not want to become the new Gràcia or the new Barceloneta, because they have seen what has happened there and they have realized this is not a good idea. This is not good for my society. Fifth issue, if you want to bring tourists, next slide, sorry. If you want to bring tourists to our destinations, we need to sell them new products, okay? Barcelona Tourist Board should not work with the Barcelona football stadium or with the large hotel groups. Why? Because those people have enough knowledge and money to do their own marketing. Barcelona Tourist Board should be working as an incubator only with businesses that are less than 3 years old. And we should be a generator of new ideas. And when a business has been operating for more than 3 years, they should learn how to swim by themselves. And if they don't swim, we should just let them sink, okay? We should become a place for creativity. And we should be working with small businesses created by disadvantaged groups, employing minority groups, and we should be that place as a real creative hub, okay? So my indicator here should be what is the visitor expenditure that actually benefits the destination, not how much money a tourist spent, but how beneficial was that money to the city of Barcelona? And remember, I keep saying Barcelona is applicable everywhere else. So it's applying the concept of tourist satellite accounting at the destination level, not only at the national level, and using it to
to take decisions, not just using it for information only. So, if you like that, I have some other ideas on what you could do for business. Now, I am very aware that you're all very hungry, so I'm going to do this very quickly. Next slide. You may want to look at ways of communicating and marketing differently so you can reduce your impacts. Look at the photo here on non-smoking. That photo says to you, this is from a forest, and says no smoking. It makes your breath smell and your teeth go horrid, as well as being a danger to the people who live in the forest. This message has been proven in the UK to be more successful to get parents to stop smoking than the traditional messages. Why? Because children see this message and they start annoying their parents. We all know that that's a good way of getting parents to behave differently. The reason why I'm giving you this message is because we need to find ways of communicating in a more creative way, asking nicely, using humor, being more honest. I don't have the time to look at all this. But psychology has many, many ways of showing you how to communicate in a way that will be more persuasive. Next slide. So number two, how do you attract more customers? There are ways in which we can improve our websites to do this. But I want to draw you to an example here. And this is an example that is from the city of Barcelona. And trust me, this is not a bad translation, okay? This is how good the message was. A hotel from Barcelona is trying to attract more green consumers by saying, I will minimize waste by evaluating operations and they are ensuring they're fit for purpose. This message is terrible. If this hotel expects that customers will come to visit them because of this message, good luck, okay? Not even members of Amnesty International and Greenpeace respond positively to a message like this. So have a word. Next slide. We can improve customer satisfaction. I've given the example here at the top right-hand side because it's from Granollers. And this is a message that is not my own original idea. It's a message that was created by a really, really creative guy, Oriol, from Granollers. And this is from the half marathon from Granollers. And what they did is they said, because people were throwing too many plastic bottles on the floor when they were running, not only they put bins, but they put bins with basketball hoops. And this must be male psychology. If a man is able to score a goal or a basket, we need to score, okay? It's a question of male pride. And the great thing about this is that he got many, many more people putting their plastic bottles away when they were running, as opposed to just throwing them on the floor. Or the message here on the bottom right-hand side showed that this was from a hotel in Belfast, in Northern Ireland. And this hotel put signs in there on the tables that said, and who made my breakfast? And then you open this booklet and it showed who were the producers. And for example, this lovely old lady you've got here with this very funny hat is the producer for yogurts for this particular hotel. And the fact that now you could see the people and that you could see storytelling around their products meant that customers started to say they were more satisfied with their breakfast products than they were before. The products were exactly the same, but because now people were more satisfied, the hotel then felt empowered to buy more sustainable products again. Next slide. You can increase customer expenditure. Okay. The example here from 50 things to do before you are 11¾ years old is a great example from the UK, from the National Trust. Why 11¾ years old? Because when children become 12 years old in the UK, they go to secondary school and they become horrible people. Okay. But when they're still in primary school, they're still quite lovely. And the idea here was things to do in nature, but it was not sold to you as things to do because you should be sustainable. But these are things to do because it's fun. So in Catalonia, I've suggested this a number of times to the Agència Catalana de Turisme, we should do this in partnership with
les tres bessones, an partnership with club Super 3, okay? Because it's a way of getting people to actually participate and to engage with nature, but not communicate it as in it's equal selling, okay? And still next slide, number five, there are many ways of increasing loyalty and reducing seasonality and finding ways in which we can get tourists to come around the year. Now, I know we've got the mayor of Igualada here, but I suspect there are also other people from the coast. And I am very, very worried when I deliver courses in the Catalan coast in October, for example. And I was doing one of these in Costa Brava last October. And I was saying to the hoteliers and the campsites there, why are you showing me photos in your village, San Felipe Guíxols, for example, showing me people wearing bikinis and swimsuits, okay, in the promotion you're giving me in October? The message you have just given me is there is no point in returning to San Felipe Guíxols until next June, when I can wear a bikini or a swimsuit again. The message you should give me in October is come cycling in November, okay? Come cycling in December. Come and see beautiful, pretty flowers in March. But don't tell me come back in June. What clothes is El Corte Inglés selling you in October? They're not selling you bikinis and swimsuits, are they? And trust me, El Corte Inglés knows a few things about marketing. Why is it that our tourism is not able to learn some of those same lessons? Next slide. We need to avoid poor communication. The way we have communicated sustainability until now has been really, really poor, okay? The example I gave you earlier on about polar bears came from reactance theory, but there are more examples. We are moralizing to our customers. We're telling them to be green by basically telling them they've done something wrong. Our messages are too assertive. We're forcing them to do same things. The messages we are giving them are too costly. We want them to go from 0 to 100. Well, it's not like that, okay? If you have ever tried to diet, to lose weight, you don't go from 0 to 100. You take small baby steps. And our messages create a rebound effect. People say, oh, okay, I'm going to be very, very good and have a salad at the beginning of my meal, just not going to have a big dessert afterwards. I'm going to be very good at lunchtime today, so I can have a big dinner tonight. Most of the messages we are producing do not create long-term behavior change. Maybe they achieve short-term behavior change, and that's the end. Okay? And talk about the end. Next slide. In summary, my concern is that most of the activities that we're using to sell sustainability could never be effective. We need to change the way we do them. Okay? Next slide. If you like some of the things I've shown you, Trivindi, the website that basically belongs to the company I'm part of, is a really good place to go and find more examples about tourist destinations and tourism businesses. Next slide. And in there, you can find a 70-page free guide on how to better market and communicate sustainability. Thank you very much. This is the end of my presentation. I know you want to go for lunch. I know you may have some questions, so I will leave it here and I will open it for questions and answers. Thank you. Xavier, moltíssimes gràcies. A més de superinteressant, superpedagògic. Ha sigut com, bueno, no? Com un plaer de tornar a classe. Preguntes... Aviam, comencem per aquí, la Chiara, i després tenim una treia. Si us podeu presentar. Yeah, thank you. Hem posat el vídeo ara i la responc també en català, d'acord? Vale, hi ha traducció, així que com vulguis. Perfecte. Okay, well... Yeah, it's working. Okay, perfect. Well, thank you very much. My name is Chiara Ronchini. I presented earlier. I'm
representative of Historic Environment Scotland, the ICOMOS International Scientific Committee on Energy Efficiency and Sustainability. Thank you very much. Sorry, very long title. Phew, there was a big breath. Thank you very much for your presentation. Very, very inspiring. First of all, I would like to say that as a football player myself, I would like that maybe you mention women as well next time, but that's just as a joke. First question I have, you talked about diversification of tourism offer and the importance of tackling seasonality when dealing with the reception of tourists in cities. So I was just wondering, how would you address the issue that emerges often about Disneyfication of destination? So how do you avoid that, apart from, of course, focusing on the uniqueness and the spirit of a place, but how do you diversify not to actually become too similar to other places or Disneyfy a place? Thank you. Well, okay. It seems to me that there's many opportunities on this. And so city branding has been used quite successfully for some of these. And, you know, looking at what would be the personality that your destination may have and how is your destination understood, you know, by those customers would be, you know, I suspect a good place to start. There will be many places, you know, I imagine, you know, we would be playing with this. But finding that personality of a place. But I mean, I can answer you with an example from your own part of the world. Taste Our Best in Scotland seems to me has been a very successful campaign. And many of your businesses seem to say that they have found it a really productive, you know, message for them. And it is a message that has not only got people to be more satisfied with their products, but also got businesses to actually feel more encouraged to buy more Scottish products. I love the idea of differentiating your destination through food. I think most of us are able to understand places through the food that we consume, but also through some of the activities that we propose. And proposing things according to seasons, according to times of day, days of the week, you know, providing more variety of activities that we could do could be an obvious place to start. Gracias, Sara. Una otra pregunta. Hola Xavi, mi nombre es Hilda Hernández, profesora de San Ignasi de SADE. La pregunta que te quería hacer es si nos podrías poner un ejemplo en el sector de la hotelería mundial que, donde se haya realmente podido transmitir esa idea de sostenibilidad, no solamente a nivel ambiental, sino también social y económica, que es tan difícil, porque a veces solamente focalizan en la parte ambiental. Gracias. Sí, tienes mucha razón y además que les cuesta muchísimo porque la parte social es mucho más complicada. El hecho, por ejemplo, de que en tu cadena de valor tengas proveedores, tanto que te hagan yogures como que te hagan cualquier otro producto, digo yogures porque es un ejemplo muy fácil de hacer aquí en Cataluña, ¿no? Donde el producto tenga un valor añadido porque los proveedores están ayudando a gente con discapacidades o espectro así, es importante. Pero sí que entiendo que como cadena hotelera es muy difícil de venderte a los clientes simplemente diciendo yo pago salarios justos. Porque los clientes dirán, pues yo me imaginaba que esto ya ocurriría normalmente, ¿no? Entonces ahí está la dificultad. ¿Cómo comunicar una cosa que el cliente ya realmente pensaría esto debería ocurrir? Yo creo que casi lo que está ocurriendo es que cadenas de estas están viendo que tienen un riesgo de reputación de hacer las cosas mal y están haciendo cosas mejor por el riesgo de reputación de que se encuentre que lo están haciendo mal. Y no tengo que decir qué hoteles en Barcelona están contratando un gran porcentaje de sus trabajadores, que realmente no son trabajadores, son estudiantes en prácticas que les está pagando un sueldo que es por debajo de lo que es el mínimo que debería ser no solo para poder vivir, sino que también no es ético. Y yo me imagino que en algún momento este tipo de bombas explotan y las marcas y los nombres de ciertos hoteles quedan plasmados en la memoria de cierta gente durante mucho tiempo. Pero aquí no menciono nombres porque se me acaba el juego. Un momento, levantad la mano, aixequeu la mà els que vulgueu,
perquè haurem de limitar. Hi ha dues preguntes. Agafem aquestes dues preguntes i ens anirem a dinar. Sisplau. Sí, buenas tardes. Soy Gemma Cánoves de la Universidad Autónoma de Barcelona y quiero agradecer a Xavier la excelente presentación que ha hecho. Tengo una pregunta que creo que es pertinente. ¿Cómo podemos conseguir que los turistas, cuando van a una destinación, un destino como Barcelona, sean realmente conscientes y respetuosos con la vida que tiene la ciudad? Yo creo que deberíamos incorporar en esta versión, como si dijéramos, ciudades convivibles, ciudades que puedan convivir turistas, residentes y habitantes. Y ahí también creo que hay una parte muy importante que Xavier ha comentado, que es la idea esta de comunicar ese respeto cuando nos adentramos en una destinación como Barcelona, que tiene ahora o está en una situación de morir de éxito o convertir su éxito en un problema más que en una potencia. Muchas gracias. A ver, es una muy buena pregunta. Y obviamente la dificultad aquí es que el problema va empeorando poco a poco y después queremos una solución completa y que nos resuelva lo que ha ido incrementando durante 20 años, ¿no? Lo que es verdad es que los mensajes que estamos viendo desde el Reino Unido ahora en la prensa, que dice Barcelona, tourists go home, no ayudan. Porque los que dejan de venir son los que queríamos que vinieran. Y los que continúan viniendo son los que no se afectan por un mensaje como este. Entonces, este mensaje es contraproducente totalmente. Es como un mensaje que decía, no vueles porque los pobres osos polares van a desaparecer. ¿Qué consigues? Que la gente vaya a ver los osos polares antes no desaparezca. ¿Vale? Entonces, por ahí no vamos. Prueba de otra forma. Mira qué está haciendo Disney. Si tú te estás en el hotel Disney, puedes entrar en las atracciones de Disney una hora antes. Vale, muy bien. Apliquémoslos a Barcelona. Creemos el Barcelona Important Person. ¿Vale? ¿Qué quiere decir? Si te estás más de cuatro noches en un hotel de Barcelona, puedes entrar en la Sagrada Familia, en Casa Batlló, en La Pedrera y en algún otro lugar, especialmente durante una hora solo para vosotros. Y todos los que vienen, que están en apartamentos o que están en cruceros, en esa hora no pueden entrar. ¿Qué has hecho tú? Que la persona que gasta más tenga un servicio preferencial. ¿Qué podemos hacer? Que una Sagrada Familia deje de tener entradas de grupo. Y que a partir de ahora toda la gente tiene que comprar entradas a nivel individual. ¿Qué vas a conseguir? Que toda la gente que viene con cruceros no puedan entrar a la Sagrada Familia. ¿Me preocupa? No, en absoluto. Si quieren disfrutar de las cosas que son más valuosas para nosotros, que paguen más, no menos. Cada una de las cosas que propongo son pequeñitas. Bueno, algunas de estas quizás no son pequeñas, pero... provocadoras, estoy enojado, las puedo decir, ¿no? Pero lo que sí que es posible es decir, si vamos a tener un cambio, tendrá que ser tocándolo por muchos lugares. Esto es como adelgazarse. Lo que no puede hacer es decir, me he ido engordando durante 20 años y de hoy para mañana, ¡pam!, quiero estar, pero bueno, con un tipito perfecto, ¿no? No, ni tú ni yo. Eso no lo consigue nadie. Tenemos que hacer esfuerzos pequeñitos, uno detrás de otro, pero sí, con conciencia. No sé si respondo a la pregunta, pero bueno. Jo diria que i tant que respons. L'última pregunta. Hola, bona tarda, Xavier. Soc el Jaume Padilla, soc el CEO de Green Customers, que intentem acostar la sostenibilitat al sector d'allotjaments turístics. Moltes gràcies per la ponència. Estic esperant que vinguis a Barcelona una altra vegada. La meva pregunta va relacionada amb el que has dit sobre la RSC i que només un 18% de les grans cadenes hoteleres es revisen, diguem que han de validar els inversors o els stakeholders
abans de publicar-ho en les seves memòries i fer-li difusió. A veure, aquesta difusió de l'RSC queda molt camí per recórrer. Com podríem normalitzar-ho o com podríem que un hoste realment triés un allotjament per aquests valors, no? La sostenibilitat, les accions socials, allò que està retornant a la, no només a la societat, sinó també al planeta, a l'entorn on s'està produint aquest impacte del turisme, quines accions podríem fer o quines accions els proposes als allotjaments perquè puguin doncs, millorar aquesta reputació? Vale, mira, aprofitant, de fet, us estic veient per vídeo, per tant, et veig, d'acord? No sé si em veieu a mi també o no. No. No, creus? Doncs això és... Ara sí, des d'una pantalla això... aquí. Jo el tinc engegat, el vídeo. Primera, si algú no coneix en Jaume, aprofiteu a parlar amb ell a l'hora de dinar, perquè l'empresa que ell té és molt interessant. I el que està fent és una de les empreses més innovadores que he vist últimament aquí a Barcelona, en aquests termes. No us dic més, perquè així heu de parlar amb ell per saber de què estem parlant. D'acord? Però a part d'això, per fer-ho com a ciutat de Barcelona, comença amb Fira de Barcelona. Fes que per ser part del Convention Bureau i per ser part de la Fira de Barcelona, tu hagis de medir els teus impactes i només les empreses que tenen un cert nivell tinguin possibilitat de ser part dels productes que després estan promocionats com a part del producte conventions i congresses. Perquè per mi el jugador que més té més importància en aquest moment per Turisme Barcelona, per començar el canvi del que estem parlant, és Fira de Barcelona. D'acord? I juntament, òbviament, amb l'alcaldessa parla de Turisme Barcelona, que treballa en tema de conferències i convencions. I l'altre element, és el que m'estàs dient, Jaume, continuem amb el que em deies aquí, el comprador més important de serveis, de turisme i restauració de la ciutat és el sector públic. Si en aquest moment l'Ajuntament està dient que per qualsevol vegada que portem algú a Barcelona i l'allotgem en un allotjament, o per qualsevol dinar o qualsevol sopar que fa l'allotjament, que fa l'Ajuntament, i aquí ja extenguem, aquí Agència Catalana de Turisme, Generalitat i fins on calgui, que per ser proveïdor del sector públic català has d'estar certificat, aquí podem tornar tots a casa i s'ha acabat el problema. D'acord? Perquè el mercat de lleure llavors segueix, simplement perquè estan als mateixos hotels i com mengen els mateixos restaurants. Ens falta la voluntat política de dir que hem de fer aquest canvi. Xavier, t'hem dit l'última pregunta, però hi ha un membre del comitè científic que em fa senyals en plan seré molt breu, li deixem, va. I ara sí que t'encadrem, després d'això. Gràcies. Hola, Xavier, soy Herbert, ¿qué tal? Ah! una pregunta in English. If you look at the consumption of coffee in hotels and restaurants and also in the public sector administration, would you recommend the percentage of purchase of fair trade coffee as a nice to have, as a should have, or as a must have indicator? Hi Herbert, this is a good question. It's a must have right now, okay? And fair trade tea, sugar, coffee, cocoa, it should be 100% certified by now because it's available and because the price differential is not that great. And in effect, the tourists from Northern Europe that will come to Spain, in this case, and that will see that that's not the case yet, you know, will think, well, that's kind of strange. Why not? Because at home, that's the most normal thing in the world. Is that going to change the world? No, it's not enough. So when we say it's a must-have, it's just like, that's normal. This is like brushing your teeth now. You know, I mean, I'm not going to marry my wife because she brushes her teeth, but trust me, if she didn't brush her teeth, I would think very differently of her. Ei, m'encanten els exemples que posa el Xavier Font. De veritat, Xavier, moltíssimes gràcies. Ho hem de deixar aquí. Ens has anunciat que vindràs properament per Barcelona o la província, o sigui que la DIPU molt bé, la veritat que molt bé, de portar-te. De veritat que moltes gràcies. De res, la veritat és que em sabia molt de greu volar per venir a parlar de turisme sostenible. Molt bé, també. Encara,
encara que ens hagués agradat molt ara poder compartir el dinar amb tu, i això no ho podrem fer, però bueno. Aviam, els que estem aquí físicament, ara, bueno, primer agrair-vos molt a tots la vostra participació aquest matí, ha sigut superinteressant i molt agradable tenir-vos. Ara tenim el dinar que el farem fora, a la plaça, aquesta plaça gran que hi ha com a l'edifici universitari. En aquest edifici entra i surt, o entrem i sortim, moltíssima gent, tots molt honestos i confiables, però si teniu coses de valor, podem millor... Bueno, doncs esteu una miqueta al cas. Tornem a les 3, molt puntuals, ¿vale?, per continuar, i bueno, que tingueu un molt bon profit. Fins ara.